Bon dia a tots i a totes. Benvinguts, benvingudes al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i aquesta jornada sobre violència vicària, la protecció dels menors víctimes de violència masclista que organitza l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista. En primer lloc, permeteu-me que saludi a la consellera de Justícia, la senyora Lourdes Ciuró, i el secretari general del Departament de Justícia, el senyor Joaquim Claveguera. Benvinguda, benvinguts, com sempre, al Centre d'Estudis Jurídics i gràcies per acompanyar-nos avui. Com sabeu, en aquesta jornada es presentarà una recerca realitzada amb les beques d'investigació que atorga cada any el CECFE i que ha analitzat, en aquest cas, els punts febles en la previsió de les mesures civils, penals i assistencials per la protecció de les persones menors víctimes de violència masclista i que també detalla una sèrie de propostes per millorar aquesta atenció que hi donem. També es coneixerà com afecta als infants la violència que pateixen i específicament com es gestionen aquests casos en seu judicial i a les visites parentals supervisades en els punts de trobada que també són el Departament de Justícia. Per tant, gràcies a tots i totes els que heu mostrat interès a la jornada d'avui i que heu decidit acompanyar-nos i cedeixo ja la paraula a la consellera de Justícia, la senyora Lourdes Ciuró, que inaugurarà la jornada. Moltes gràcies, consellera, per ser-hi. Moltes gràcies, directora. Molt bon dia a tothom. Gràcies per connectar-vos, els que esteu fent-ho en remot i els que esteu aquí presents per acompanyar-nos físicament, perquè sempre té un punt més de proximitat poder-nos veure i ara més hi ha la majoria sense mascaretes. No? Felicitar sobretot a l'Observatori Català de la Justícia contra la Violència Masclista per organitzar de nou aquest tipus de jornada. Jornades importantíssimes, imprescindibles per seguir millorant en el tractament d'un delicte, en aquest cas que posa el foc d'atenció en els fills i filles víctimes de violència masclista. I alhora també felicitar a la directora perquè el Centre d'Estudis Jurídics continua amb la seva tasca ingent en formació a tots els professionals de l'àmbit de la justícia. És molt important que mantinguem oberta aquesta via de formació perquè això és la millor garantia de prestar el millor servei en benefici de les persones. Tots els operadors jurídics tenim el compromís de que els que acudeixen a buscar justícia la trobin en les millors condicions i també amb els millors professionals formats. Per això, el compromís del departament en seguir fomentant aquesta formació constant. Sobretot també en temes tan sensibles com aquests. La violència vicària, la violència una de les més execrables, possiblement, que és la que perpetra el pare, també la mare, contra allò que més ha de protegir, que són els fills i filles, per fer mal a l'altre progenitor. Per tant, una violència que no tindria raó de ser, o és completament execrable, a part d'inconcebible que es pugui produir. Doncs la nostra societat viu aquest tipus de violència. I és un espai, com dèiem, els que perpetren aquesta violència contra els seus fills i filles, en l'espai que més segurs s'haurien de sentir. Per tant, la vulnerabilitat dels fills és absoluta. Cal donar, per tant, una resposta no només encertada i immediata, sinó a més molt acurada, perquè el vetllar per la garantia dels drets i la seguretat dels infants en casos de violència no vol discursos, vol accions, vol professionalitat i vol entomar el delicte des de totes les vessants. Per això fa uns mesos, des del Departament de Justícia i via decret llei, vam impulsar una reforma que ens semblava que era urgent. Una reforma del Codi Civil, i que aquí també aquest estudi recull, una reforma del Codi Civil de manera que, si bé la llei del dret a les dones a erradicar la violència masclista recull el concepte de violència vicària, no queda del tot recollida quina és la violència que es perpetra en els fills, tots els fills i filles. També la que es produeix en el si de la família, per tant, que no és vicària, però sí que és familiar, i que és la que perpetren, en aquest cas, les mares. Va passar. A Catalunya vam tenir dues víctimes l'any passat. I aquestes víctimes ni tan sols surten les estadístiques. I vam fer una aposta clara per una banda, recollir tots els fills i filles víctimes d'aquest tipus de violència, sigui vicària, sigui en el si de la família per part perpetrada per les mares, de manera que també es puguin retirar custòdies en el cas que hi hagi casos acreditats d'un d'aquests tipus de violència. La creença de que el pare o la mare perpetrador de violència
continua sent un bon progenitor, crec que avui en dia està cada vegada més desterrada de l'imaginari col·lectiu. I això és el que buscava, que si hi ha hagut indicis fonamentats de violència, no es pugui mantenir la custòdia. I alhora també introduíem el fet de que l'assistència psicològica que es presta es pugui prestar també en els fills i filles sense necessitat del consentiment de l'altre progenitor. Per tant, posem el focus en l'assistència en els menors víctimes de violència, igual que el focus es posa a les mares víctimes de violència masclista. No podem retirar o negar o no prestar l'assistència psicològica en els menors perquè l'altre progenitor doncs, no ho veu bé, no li sembla bé o no té la consciència de què cal. Aquesta era la voluntat. I aquest decret entenem que va ser un pas endavant important en la protecció dels infants. És una realitat social que hi volíem donar resposta i que, a més, volíem també fer que totes les víctimes comptessin. De manera que, no havent de demanar només les estadístiques al Consejo General del Poder Judicial, sinó també tenir nosaltres les pròpies estadístiques d'aquests fets de violència. I això ho tenim gràcies a la voluntat de l'Institut de Medicina Legal i Forense, l'IMELEC, que ens dona actualitzades les dates constants de la violència masclista i també de la violència vicària i també de la violència que perpetren, que està perpetrada dintre del si de la família contra els menors. Per tant, totes les víctimes comptaran per poder donar l'acompanyament a tots els nuclis familiars. La protecció dels menors hi hem de treballar, i treballem molt, i actuem molt, i ho fem d'una manera transversal, tant des de justícia com també des dels departaments de drets socials, d'educació o d'interior, i evidentment en col·laboració amb la judicatura. Però en la prevenció de la violència masclista mai és prou. I per això, encara que constantment estiguem actuant, treballem també per millorar i adaptar-nos a les noves realitats que es puguin generar. Per això són importants jornades com les d'avui i estudis com el que ha promogut l'Observatori i ha dut a terme la Universitat Rovira i Virgili, en què tant professors com juristes de reconegut prestigi i professionals assistencials han radiografiat les mesures de protecció dels menors i han conclòs que amb les eines que tenim a l'abast no estem fent tot el que podríem fer per defensar aquesta que ens referíem a integritat física i psicològica dels menors víctimes de violència masclista. Els resultats de la recerca, que us explicaran amb detall segur els responsables, no només han extret conclusions sobre els punts forts i els punts dèbils del sistema de protecció actual, sinó que, a més, apunten diverses propostes de millora i aquí és on ens hem de comprometre a poder tirar endavant. Només avançar-los que aquesta recerca n'hem de prendre nota, la majoria dels agents que intervenim en els casos de violència masclista, perquè les millores ens impliquen a tot. Avançar en aquesta tasca ens implica a tots. Hem de posar el menor víctima de violència masclista o violència vicària al centre de les mesures de protecció. No el podem supeditar a les mesures que es prenguin al voltant dels seus progenitors, perquè aleshores l'interès del menor no és el que preval. El menor és considerat i considerem com a víctima de primera i cal aplicar el principi d'interès superior de l'infant perquè se li reconeguin tots els drets com a víctima i l'accés a tots els serveis que li corresponen com a tal. Per això us apuntava aquestes millores, aquestes modificacions del Codi Civil català per dispensar, per exemple, com us deia, el que és l'assistència psicològica sense necessitat del permís de l'altre progenitor. Com deia, no? Això és el que conclou l'estudi, i també diu l'estudi que necessita millorar la coordinació entre els serveis del mateix àmbit per treballar de manera efectiva en xarxa. O també diu la necessitat de revisar les mesures cautelars i civils i penals perquè coincideixin. Això passa, és veritat, no? I és sorprenent com, per exemple, mentre l'àmbit penal es dicta ordre d'allunyament, en l'àmbit civil s'acorden mesures de guarda i custòdia. I això no s'entén, ni l'entenen les víctimes i el que és més important, com a societat no estem ajudant el missatge. En tot això segur que hi aprofundireu aquest matí, m'agradaria molt quedar-me perquè la matèria és molt interessant, espero que ens pugueu fer arribar al departament les conclusions d'aquestes presentacions. El departament està compromès en poder avançar en tot allò que depengui de nosaltres, amb la millora de l'atenció en aquest cas dels fills i filles víctimes de violència masclista i vicària. I us desitjo doncs, la millor de les jornades en benefici, com us deia, de donar com a Catalunya un missatge clar de protecció i de com no ens resignem a no millorar contínuament les eines que tenim a l'abast per millorar, com us deia,
aquesta protecció. Moltes gràcies per l'estudi, gràcies pel compromís de tots i totes i a la vostra disposició. Fins aviat. Bé, doncs molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per aquestes paraules. Evidentment que entomem aquestes directrius. Jo sóc l'Aina Ibáñez i Roig i formo part de l'Observatori Català de Justícia en Violència Masclista. Seré bàsicament el fil conductor d'aquesta jornada i la vostra veu en les preguntes que vulgueu fer als ponents a través del xat, que podeu anar començant a fer ja i a mesura que vagi avançant la jornada. Abans de tot, un parell de detalls tècnics. Us demanaré que mantingueu les càmeres i els micròfons apagats perquè per tal d'evitar interferències. Són moltes persones les que estem connectades, ja en tenim unes 580, anem ampliant i volem que totes pugueu seguir aquesta sessió sense problemes. Com sabeu, la jornada està estructurada en tres parts. A la primera part es presentarà una recerca que ha estudiat les mesures de protecció existents pels menors víctimes de violència masclista en els procediments judicials i com millorar-les. La segona part ens ajudarà a conèixer millor l'impacte d'aquestes violències masclistes en la infància i l'adolescència. I a la tercera part ens acostarà a com es gestionen aquests casos a la pràctica, des de dos punts de vista, des d'un jutjat de violència sobre la dona i des dels serveis tècnics de punt de trobada a través de les visites parentals supervisades. Com totes les sessions d'investigació que realitzem en el centre, tant el vídeo de la jornada com les presentacions que s'hi comparteixin, estaran disponibles a través de la nostra pàgina web d'aquí uns dies. Per tant, si us perdeu alguna cosa o voleu recuperar, ho podreu fer sense problemes. Sense més preàmbuls, per no allargar-me, us presento les dues primeres ponents de la jornada i els hi dono pas. L'Anna Jiménez Costa, professora de Dret Civil de la Facultat de Ciències Jurídiques de la Universitat Rovira i Virgili, ha participat en diversos projectes de recerca i autora de múltiples articles científics sobre diversos aspectes del dret civil relacionats amb la igualtat de gènere, la violència masclista i la protecció dels infants. I l'Elisabet Ferrato Guri, professora de Dret Processal de la Facultat de Ciències Jurídiques de la Universitat Rovira i Virgili, ha participat també en diversos projectes de recerca i articles científics en matèria de dret probatori, específicament en delictes de violència de gènere. Les dues formen part d'un equip de recerca multidisciplinari de la Universitat Rovira i Virgili que va realitzar la investigació Mesures de protecció dels menors víctimes de violència masclista, una reforma pendent en l'atenció a la víctima, que ens presentaran a continuació, quan vulgueu. Bon dia. Moltes gràcies, Aina. Buenos días a todo el mundo. No sé si se está compartiendo ya la presentación. Bueno, decía, como podéis ver por la imagen que presentamos, que creo que es muy gráfica, nuestro proyecto ha llevado como punto de centro o de estudio lo que es la protección de los y las menores. De hecho, como ya ha indicado Aina, realmente se centra en las medidas de protección como una reforma pendiente en atención a la víctima. En concreto, como ya han comentado también, formamos parte de un grupo en el que se ha podido llevar a cabo la investigación gracias a una beca que nos fue concedida por el CEPGE en la convocatoria del año 2000, concretamente el 20 de diciembre del 2019, dentro del ámbito de ejecución penal. El COVID, que todos recordamos, aunque ahora ya quizá y gracias a Dios bastante lejano, nos impidió llevar de la manera inicialmente prevista el estudio, pero sí que es cierto que donde hay un problema nosotros vimos una oportunidad y eso nos permitió seguramente acceder de una manera quizá más fácil, telemática y a una mayor disponibilidad, a un mayor número de profesionales con los que pudimos contactar de manera online y realizar toda una serie de entrevistas que nos permitieron realizar el estudio. Ahora bien, lo que sí que en ese sentido quiero manifestar es que eso también produjo una interrupción en lo que eran los plazos. Lo que inicialmente tenía que estar previsto para noviembre del 2020, finalmente tuvo que ser entregado el 7 de mayo del 2021, de acuerdo con los nuevos plazos de ejecución que nos dieron. Sí que quiero poner de manifiesto esta fecha porque, como ya ha comentado la consejera, hay algunas reformas importantes y de calado en esta materia que, sin embargo, son posteriores, por lo tanto, al estudio. Eso no quiere decir que pierda valor nuestro estudio. Al contrario, lo que demuestra es que había unas necesidades, que esas necesidades ya se han detectado por el legislador catalán y que por lo tanto las ha ido ya mejorando y realmente lo que ya se abocaban como problemas han empezado a encontrar una solución que esperamos que siga continuándose.
Quiero presentar, antes de continuar, a un equipo. Aquí estamos solo dos miembros, yo como investigadora principal, pero que simplemente tuve una función claramente de coordinación, pero sí un equipo que es multidisciplinar y que ha sido, creo, parte de la clave del estudio. Formamos fundamentalmente profesores del ámbito jurídico, desde el hecho de la filosofía del derecho, constitucional, penal, procesal y civil, pero en esta idea multidisciplinar incorporamos dos perspectivas que creo que son fundamentales en esta materia, y es la parte más antropológica y del trabajo social y la parte médica. Todos nosotros ya veníamos de proyectos anteriores que nos habían permitido, por lo tanto, darnos cuenta que en la violencia de género había una falta de visibilización de los y las menores. Habíamos puesto, como no podía ser de otra manera, el foco principalmente y de manera prioritaria en la mujer, pero había que avanzar para dar voz a estos menores. En ese sentido, los objetivos que nosotros planteábamos, como veis, eran ambiciosos, pero creo que se pueden sintetizar en dos. Por un lado, buscábamos detectar y analizar los puntos débiles. En concreto, había que analizar cuáles eran las medidas penales, civiles y asistenciales que nuestra legislación preveía, cuáles eran los problemas prácticos que los profesionales encontraban en su aplicación y, sobre todo, identificar que la existencia de una múltiple legislación multinivel en muchos momentos hacía que hubiera vacíos, solapamientos, incluso contradicciones que en la práctica no hacían más que desproteger o incluso revictimizar. Por otro lado, nuestro segundo gran objetivo era proponer o intentar proponer propuestas de mejora, sobre todo criterios respecto a cómo debían aplicarse esas medidas en la práctica, señalar algunas herramientas de coordinación dentro de los propios servicios jurídicos y de los servicios jurídicos con los asistenciales y sociales, y sobre todo ofrecer un conjunto de buenas prácticas que trataran de proteger a los menores, que tienen una doble condición, menores y víctimas, que necesitan de una especial protección. En este sentido, hoy, por lo tanto, para ello utilizamos una metodología doble. Por un lado, se hizo un estudio de carácter jurídico previo de las fuentes normativas, de la interpretación que la doctrina había hecho de esas fuentes y la aplicación que la jurisprudencia estaba llevando a cabo. Y por otro lado, un trabajo de campo, que seguramente en el ámbito jurídico es lo que le da un plus de valor, porque no suele ser muy habitual, en el que de una manera concreta, intencional, elegimos a una serie de profesionales. En concreto, elegimos 17 profesionales del ámbito de la justicia, 10 del ámbito psicosocial y 1 del ámbito policial, con la intención de realizarles unas entrevistas semiestructuradas en las cuales pudiéramos ir más allá del dato. Los datos en violencia de género hablan por sí mismos, pero nosotros queríamos no solo un estudio cuantitativo, sino cualitativo, ver qué había detrás de los datos. Y eso es lo que hemos pretendido llevar a cabo. Agradecemos al CEPGE tanto la financiación inicial como la posibilidad que nos da hoy de presentar esta investigación, pero evidentemente el tiempo es corto y por lo tanto a todas las conclusiones y resultados que hemos llegado no nos es posible abordarlos hoy, y hemos seleccionado, nos vamos a centrar en dos. Una parte del ámbito procesal y una parte del ámbito civil. Así que, aparte de agradecer luego en el turno de preguntas cualquiera que tengan respecto del estudio, y aquí me acompaña la mayoría del equipo que estará encantado de poderles contestar, sí que es cierto que ahora hablará, y paso y cedo la palabra a la doctora Elizabeth Cerrato para presentar la parte procesal, para finalmente volver yo a abordar las partes civil. Gracias. Molt bé, bon dia a tothom. Gràcies per l'oportunitat que ens heu donat per poder presentar el nostre treball. Jo em centraré en una part de la recerca, que és la que ha treballat o la que ha arribat a conclusions respecte de la tutela dels menors, sobretot en relació en el marc de les mesures civils que s'adopten en una ordre de protecció. En concret... Disculpeu. En concret, focalitzaré la intervenció en tres grans àmbits. En primer lloc, en la intervenció que ha tingut el Ministeri Fiscal o que està tenint el Ministeri Fiscal en la protecció d'aquestes persones menors d'edat quan estan immerses en un procés de violència de gènere, perquè o l'han patit ells directament o estan vivint a casa. En segon lloc, em centraré expressament en les mesures de naturalesa civil i la seva repercussió que tenen quan s'adopten en una ordre de protecció, si és que s'adopten. I, per últim, parlaré molt breument de la coordinació o de la possible descoordinació, hem de mirar com donem l'enfoc, entre els jutges de violència sobre les dones i els òrgans de la jurisdicció civil. Bé, em centro ja en el primer dels punts, en un punt que és delicat de tractar, perquè els resultats que es posen de manifest en la memòria ens han cridat molt l'atenció.
El primer punt és la intervenció del Ministeri Fiscal en els processos de violència de gènere en presència de menors. Aquí hem de partir, tot i que és posterior, ja ho ha comentat la meva companya, a la nostra recerca, però és important, és imprescindible partir de la Llei Orgànica 8/2021, que és la que tracta, com tots vostès saben, de donar una protecció integral a les persones menors d'edat en tots els àmbits o per erradicar qualsevol tipus de violència. Evidentment, per la naturalesa de la nostra recerca, ens interessa fixar-nos, el nostre punt de partida està en l'article 29, que és aquell que pretén protegir aquestes persones menors d'edat de qualsevol tipus de violència de gènere que es pugui donar dins de l'àmbit familiar o a conseqüència d'una situació de ruptura, en l'àmbit de la família i, per tant, amb repercussions en la resta, no? En les filles i fills. És important, com us deia, aquest punt de partida perquè justament ens ha servit per adonar-nos que moltes de les qüestions que ens plantegem en la recerca doncs, tenen resposta o tracten de tenir resposta amb aquest impuls importantíssim del legislador. El focus, per tant, el situàvem i el seguim situant en el Ministeri Fiscal, que és, també ho deia la consellera, és la institució o és l'òrgan que ha d'intentar, té l'obligació de vetllar per protegir l'interès superior d'aquestes persones menors d'edat, tal com exigeix la Llei Orgànica de Protecció Integral contra qualsevol tipus de violència. Bé. Assentada aquesta base, aquest punt de partida, detectem que, en general, la presència del Ministeri Fiscal en els processos de violència de gènere quan hi ha menors és molt poca. És molt poca i això ens ho confirmen tots els professionals, fins i tot els propis fiscals que han participat en la recerca. Això és degut principalment, aquest és el principal punt d'aquesta conclusió, a la manca de recursos que l'Administració de Justícia tant personals com materials, posa a disposició d'aquesta problemàtica. Ens trobem amb un volum elevadíssim, els professionals es troben amb un volum elevadíssim de conflictes en el marc de l'àmbit de la violència de gènere i no tenen prou professionals dins de Fiscalia que puguin absorbir totes aquestes causes. Això té una conseqüència molt, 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 molt evident, però molt dura, i és que en alguns actes, en algunes actuacions on hi haurien de ser, els fiscals no hi són presents. I, per tant, això doncs s'està incomplint, no deixa donar lloc a aquesta protecció de l'interès superior del menor que tant es persegueix i que s'ha de preservar com a principi, no, de protecció d'aquests menors i aquestes menors. I això, o aquesta realitat, l'agreuja el fet que tampoc trobem una especialització sempre en la figura del fiscal. Ens confirmen que, o ens indiquen que els fiscals especialitzats es trobem en les grans ciutats o en les grans capitals, però moltes vegades els fiscals han de vetllar en els llocs més petits, han de vetllar o han d'actuar en molts altres temes que tenen sobre la taula, no només inclús d'ordre penal. I, per tant, això també perjudica aquesta cerca, no? Aquesta protecció de l'interès del menor en aquests conflictes tan greus. Per tot això, els fiscals, els professionals en general, coincideixen tots ells en que cal una major protecció dels menors, una major implicació, que per això cal una major implicació del Ministeri Fiscal i, per tant, també cal una actuació d'ofici quan així sigui necessària. Bé, això en caràcter general, però anem a veure què passa en el camp, no? Concret que estem discutint. Val, el fiscal participa molt poc, però què fa quan participa en els processos de violència de gènere? Doncs detectem el següent. Perdó. Detectem que el criteri és que es deixa, pot semblar tenir certa lògica, es deixa a criteri de la mare la protecció dels seus fills i filles menors. La tendència és que el fiscal aposti, des de Fiscalia s'aposti, no? A més, aquestes són les dades que hem recollit de la nostra recerca, insisteixo molt en això, s'aposti perquè sigui la mare la que sigui la responsable, la que decideixi quines són les mesures de protecció que s'han d'acordar per protegir els seus fills i filles. La conseqüència d'això és que moltes vegades queden moltes qüestions per protegir. Aquests menors no tenen la protecció que mereixen i és una cosa que no s'ha d'imputar precisament a les mares. Hem de recordar, i ho enllaço amb el problema més greu que hem detectat, hem de recordar que les mares estan en aquest procés perquè són víctimes o susceptibles víctimes, estem investigant-ho, estem en la fase d'instrucció, de violència de gènere.
Si és així, aquestes persones probablement no estan en la seva millor condició per prendre decisió respecte als seus fills, sobretot, també ho ha dit la consellera, perquè estan en una situació de vulnerabilitat important. I, per tant, psicològicament estaran afectades i també la seva capacitat de decisió. Cada vegada doncs, podrà repercutir segurament en les decisions que han de prendre respecte de les seves filles i fills. Per tant, és una qüestió que cal tenir en compte i que entenem que en aquest punt, des de també com ens traslladen els professionals, caldria que Fiscalia o els fiscals doncs, fossin més presents per evitar aquesta responsabilitat a les mares i deixar aquesta decisió, sobretot quan la mare decideix abandonar el procés. Quan la mare decideix abandonar el procés, sabeu que això passa de manera molt freqüent, perquè pel motiu que sigui, no entraré ara en això, clar, què passa amb els fills i filles? Qui protegeix els interessos d'aquestes persones que estan patint violència en el si de la família? Bé, l'abandonament de la mare de les mesures del procediment i, per tant, de la reclamació, no? De la persecució d'aquests fets, implica directament que es tregui els fills del sistema, si em permeteu l'expressió, i per tant, que si el Ministeri Fiscal no vella o no demana mesures per protegir aquests interessos, doncs ningú més ho faci, no? I per tant, doncs aquesta és una conseqüència greu que cal cobrir, que s'intenta cobrir a través del mandat legal que el legislador atribueix als jutges, al final recauen els jutges, no? Article 61 de la Llei Orgànica de Violència de Gènere, per fer-la curta, que diu que els jutges, quan en situacions de processos, en el desenvolupament de processos de violència en presència de menor, que hi hagi indicis en què s'ha produït aquesta violència de gènere... Disculpeu, reprenc, dient que sí, en aquests contextos deia que els jutges són els que han d'acordar o haurien d'acordar d'ofici o pronunciar-se d'ofici sobre les mesures que protegeixen els menors en contextos, en processos de violència de gènere. El que passa que a la pràctica també detectem que a vegades això tampoc es produeix. Bé. L'àmbit en el que més s'intervé o en el que més es donen mesures de protecció per les persones menors víctimes de violència de gènere, de fet, en qualsevol context de violència de gènere, sobretot en la fase d'investigació, és en l'ordre de protecció. Per tant, l'instrument que ens servirà majoritàriament per acordar aquestes mesures de protecció és l'ordre de protecció. Vull només destacar en aquest punt que el legislador ha volgut legitimar el fiscal, encara estic parlant, encara estic dins del primer punt, dins de la intervenció de Fiscalia, ha volgut legitimar els fiscals per tal que puguin sol·licitar mesures de protecció cara als menors en la seu d'una ordre de protecció. El que passa, i ens ho expliquen també i ho reflectim en el nostre estudi, és que en el breu espai de temps que tenen des de que arriben els fets i fins que s'ha d'acordar aquesta mesura, aquesta ordre de protecció, 72 hores, i és cert, no tenen prou indicis, prou elements per decidir quines són les mesures que han de regir l'ordre d'aquesta família. I, per tant, també això explica que moltes vegades s'entén que cedeixin aquesta decisió a les mares víctimes, però amb les conseqüències que ja us he comentat. Bé. Entro ja en el segon bloc de l'exposició i enganxo o relaciono amb la vigència de les mesures civils de l'ordre de protecció. Com vostès coneixen, l'ordre de protecció és un instrument que dicta el jutge de violència contra les dones, que intenta donar un estatut de protecció integral a les víctimes de violència de gènere. Dit de manera molt ràpid, això permet que incorpori mesures de protecció penal, però també es puguin acordar mesures de protecció civil, sobretot per donar resposta al conflicte intrafamiliar en el seu de la família, al marge del que vagi aconteixent o succeint en la tramitació del procés penal, i també de caràcter assistencial. Després les companyes que seguiran en la intervenció, alguna d'elles s'entén que parlarà d'aquestes qüestions assistencials i, per tant, jo em centraré només en les mesures de naturalesa civil, que són les que més poden protegir les persones menors
en un context de violència de gènere. Bé, aquestes mesures, en el marc d'aquestes mesures civil, de protecció civil d'una ordre de protecció, detectem tres situacions diferents que us volíem compartir. La primera situació que ens plantegem és què passa quan un jutge de la jurisdicció civil, per exemple, un jutge de família, ja ha acordat unes mesures civils perquè no hi ha hagut un conflicte de violència i posteriorment es dona el conflicte de violència de gènere. En aquest cas, els jutges i, de fet, tots els professionals ens confirmen que aquestes mesures normalment es mantenen. I, per tant, no s'adoptaran noves mesures civils a no ser que expressament les parts ho demanin i, per tant, hauran d'instar a interposar la corresponent demanda de modificació de mesures, o bé que si el jutge detecta una incompatibilitat entre la mesura civil i alguna de les mesures de l'ordre de protecció de naturalesa penal. Com deia la consellera, una custòdia compartida i, posteriorment, que s'hagi de dictar una ordre d'allunyament. Val. Llavors, també... o en aquest punt, el que volíem és destacar una novetat que tampoc es recull en l'estudi, però que sí que hem de comentar perquè és actual, o és d'actualitat, i és la següent. Clar, la nova redacció que l'article que la Llei Orgànica 8/2021 ha donat a l'article 544-3, apartat 7è de la Llei d'Enjudiciament Criminal, implica, o ens diu expressament, que... el jutge, quan hi ha situacions de violència de gènere, cal que es pronunciï i que dicti determinades mesures, quan hi ha indicis relacionats que s'ha produït aquesta violència, dicti, es pronunciï sobre determinades mesures, per exemple, sobre la suspensió, no?, de la custòdia compartida, entre altres, que us explicarà la meva companya, i per tant es trenca aquest criteri general que havíem dit, que el jutge inicialment no modificava mesures prèviament adoptades pel jutge de família, i per tant això ho haurem de revisar. Bé, la següent qüestió que us volíem comentar és la que es deriva ens porta a preguntar-nos el següent. I és si és possible adoptar una ordre de protecció només amb mesures de naturalesa civil, al·ludint qualsevol altre tipus de mesura. Som conscients que això es sol fer a la inversa, és a dir, quan s'adopten mesures penals, prohibició de comunicació amb la suposada víctima, doncs, normalment no és estrany trobar-nos ordres de protecció només amb mesures penals, de contingut penal. Però què passa amb casos a la inversa? No és estrany que ens plantegem això, perquè hem de pensar que el jutge de violència sobre la dona és l'òrgan que té tot el control, és el que té la potestat i és el que té la visa atractiva de l'assumpte civil, recordem, derivat de la situació de violència de gènere. Per això s'ha atorgat aquesta competència al jutge de violència. I, per tant, no ens hauria de ser estrany que poguéssim demanar en el transcurs d'una investigació criminal, sense haver de pronunciar-nos, si no és el cas, o sense haver d'adoptar mesures penals, perquè no procedeixen, que ens poguéssim pronunciar sobre l'adopció de mesures civils, que són precisament les que més protecció donen a les filles i fills. I això no passa. Si no s'acorda una ordre amb mesures penals, perquè es considera que els fets així ho requereixen, no se'n poden derivar mesures de naturalesa civil. Faci algun dels companys, espero que després em rectifiqui, però sí que majoritàriament no ficarem l'accent, perquè justament probablement algun company em consta que no ho fa, però aquest és el resultat que arribem arrel del que ens comenten els professionals que han participat en l'estudi. Bé, podem extendre la tercera situació que ens plantegem. Podem extendre la protecció de les mesures civils que s'acorden per la mare als fills i filles d'aquesta violència? Potser a data d'avui això no ens ho hauríem ni de preguntar, però és necessari fer la reflexió. Bé, en el moment de l'estudi detectem que només s'adopten mesures de protecció, es deriva la protecció cap al menor quan aquest ha patit un maltractament físic i prou. Creiem que amb el nou context, en el nou marc legal, això ha de canviar. Però aquest és el resultat que hem obtingut. Això ens ha portat a dues conclusions. Una, entenem que és vigent, i és que com és possible que a data d'avui que estem fent aquesta exposició, encara hi hagi molts col·lectius que considerin que el menor
és una víctima indirecta de la violència de gènere. Això és una cosa que està superada. Els menors són víctimes de la violència de gènere, els menors que viuen en context de violència de gènere, sense la necessitat de ser agredits ni física ni psicològicament directament pels seus pares, són víctimes de violència de gènere pel fet d'estar en un context de violència de gènere familiar. Per tant, ja des del 2015, amb la Llei Orgànica 8/2015, aquesta situació està reconeguda. Està reconegut el menor com a víctima en l'article 1 de la Llei de Violència de Gènere, per dir-ho de manera breu, està reconegut com a víctima de violència en aquest context. I, per tant, no podem parlar, entenem, de víctimes directes o indirectes, és que totes són víctimes de violència i, per tant, són subjectes que mereixen ser o que necessiten ser protegits. I la segona conclusió relacionada amb aquesta que acabo de formular i que espero que el company em contradigui, perquè estic segura que ell no ho fa en el jutjat, és que s'estima una aplicació relaxada de l'article 61.2 de la Llei Orgànica de Protecció Integral de la Violència contra les Dones. Per què? Doncs perquè en els casos en què es produeixen aquestes situacions de violència en presència de menors, el jutge d'ofici s'hauria de pronunciar sobre les mesures, com a mínim pronunciar-se, no estaria en la llei que n'adopti, en caràcter general, s'hauria de pronunciar sobre les mesures de protecció per a aquests menors i ens consta, almenys en els resultats de la memòria, perquè és arriscat traslladar-ho a data d'avui, que això no s'ha vingut fent. Vaig acabant. El tercer punt que volia comentar, el tercer gran tema, i encara relacionat amb les mesures de protecció de l'ordre, les mesures civils de l'ordre de protecció, és què passa amb la ratificació, la modificació de les mesures inicialment acordades en una ordre de protecció, que ja hem dit que es fa en un moment en què encara doncs és molt ràpid, és molt aviat i potser encara no podem tenir la certesa de la situació familiar per encertar, no?, les mesures que s'han d'adoptar. Com segurament coneixen els assistents a la jornada, aquestes mesures són modificables, es pot fer en un termini de 30 dies amb la corresponent demanda de modificació de mesures i el que és interessant aquí destacar és que si es demana aquesta modificació, i això sí que coincideixen tots els col·lectius que han participat en l'estudi, aquesta protecció no s'allarga per 30 dies més. L'efecte d'aquestes mesures no és per 30 dies més, com diu la llei, sinó que aquí s'aplica el principi favor fili i el que es fa és allargar aquesta protecció més enllà dels 30 dies. Ens consta fins a la celebració del judici, que pot trigar mesos a tenir lloc. Per tant, això és una bona praxis que detectem i que també cal compartir amb tots vostès. Bé, també volem comentar en aquest punt que és important, i això és un problema que creiem detectat a la pràctica, és important recordar que el jutge de violència sobre les dones el que en tot moment tindrà la competència, en tot moment em refereixo a mentre estigui viva la causa penal per l'assumpte de violència de gènere, tindrà en tot moment la decisió, o serà ella qui li correspondrà, resoldre totes les qüestions que vagin sorgint en relació a aquestes mesures civils, a futures, per exemple, modificacions de mesures. Això què implica? Implica que quan la causa, la instrucció, diguem, acaba i passa la causa a l'òrgan enjudiciador, al jutge penal o a l'audiència provincial, en funció de la gravetat dels fets, aquestes mesures civils, les decisions sobre la situació familiar, dit de manera ràpida, seguirà sent de la mà o seguirà corresponent al jutge de violència, però no la decisió en relació a les mesures penals que es puguin acordar en el transcurs del procés penal. Bé, la conclusió d'això és que es poden donar incoherències en relació a les decisions que adopti el jutge de violència i les posteriors decisions en relació a les mesures penals que deixen de correspondre al vido per passar a l'òrgan enjudiciador. I això també ho detectem en el nostre estudi. I per últim, és una qüestió que ja està resolta en l'àmbit jurisprudencial des del 2017, és què passa quan acaba, i també això ens pronunciem en l'estudi, què passa quan la causa penal s'extingeix. Ja saben vostès que moltes vegades s'extingeix perquè doncs, és molt difícil provar la violència de gènere i per tant doncs, bueno, no hi ha més opció que finalitzar l'opció és finalitzar el conflicte per falta de prova o pel motiu que sigui s'arxiven les actuacions. I tenim unes mesures que ha acordat el jutge de violència en relació a la situació familiar.
Si hi ha alguna modificació posterior respecte a aquestes mesures, qui acordarà aquesta modificació? Doncs en aquest cas ja no està justificada la visa atractiva a favor del jutge de violència i, per tant, haurem de buscar la causa de rebotar, si em permeten l'expressió, en un jutge de família, per tant, s'haurà de tornar a donar trasllat de la situació a un jutge de família que haurà de decidir o haurà de seguir continuant les decisions en relació als supòsits, a les possibles futures modificacions del conflicte familiar, que no garanteix que s'hagi resolt al fi de la causa penal, per cert. Sí, i vaig acabar. Per últim, molt breument, perquè no està alertant la companya, en relació a la coordinació entre els jutjats, detectem que és molt important, llanço el missatge, la necessitat d'establir mecanismes de coordinació entre jutjats per evitar violència de gènere institucional. Una bona aposta, creiem des del grup, és donar més opcions, donar més informació als jutjats de família, descarregar d'aquesta funció als jutjats de violència de gènere que es dediquin a investigar, que es dediquin a fer la funció penal, deixant-los a ells la funció, la persecució, no? La investigació en aquest cas de la causa penal, i permetem als jutges de família que tinguin accés a la causa penal per poder prendre millor les decisions en relació a la situació familiar. Perquè al final els que són experts en la matèria de família són els jutges civils, els jutges de família, i no els jutges de violència que han de batllar, entre altres coses, per la investigació, no?, de la causa criminal. Bé, disculpi, em sembla que m'he excedit en el temps. Torno la paraula a la meva companya i gràcies per l'atenció. Bueno, muchas gracias a la doctora Elizabeth Cerrato. Yo voy a continuar centrando ahora un poco en las medidas civiles. No voy a poder presentar tampoco todas ellas, sino que me voy a centrar concretamente en aquellas que son posibles tomar dentro de la orden de protección y en relación específicamente a la relación paterno-filial. La primera de ellas, por lo tanto, versa sobre lo que es el tema de la posibilidad de suspender la potestad parental. Está recogida específicamente, sin embargo, del estudio hemos comprobado que es una medida que no se adopta. Tampoco nos ha sorprendido. Si miramos los datos, justo ayer miraba los últimos publicados en el último trimestre del 2021, que son los últimos que están disponibles, sigue siendo una medida que es siempre la que tiene el porcentaje menor. Se suele mover siempre entre un 0,7 y un 1%. Bien, la razón que nos alegan por parte de los DIDOS es que es un juicio demasiado rápido, el de la orden es un juicio rápido, son 72 horas, por lo tanto no hay tiempo para adoptar una medida que para ellos y desde su perspectiva tiene un calado tan importante porque afecta realmente a lo que es la titularidad de la potestad parental. Consideran que no hay tiempo de practicar pruebas, de recibir los informes sociales necesarios y los datos suficientes para adoptarla. Sin embargo, sobre esta materia también hemos comprobado que hay una excepción, obviamente, pero muy excepcional, que es cuando el delito es realmente grave y directo sobre ellos. Es decir, cuando los menores son víctimas directas y no lo que podríamos decir víctimas mochila. Es decir, no acompañan a la madre como víctima, sino que han recibido directamente el maltrato y además el maltrato ha sido grave. Si es así, entonces sí que se acuerdan estas suspensiones de la potestad parental, pero ya vemos que estos son casos muy reducidos. En este sentido, todos los entrevistados por parte del ámbito psicosocial sí que nos han comentado que tienen la percepción de que desde la autoridad judicial no se tiene en cuenta la gran influencia que tiene en el del correcto desarrollo del menor el que éste pueda seguir manteniendo trato con el padre. Y en ese sentido, consideran que deberían tener la posibilidad de manifestar todos estos informes en ese momento y que si se pidieran con tiempo, dentro del escaso tiempo que hay, sí que habría como para hacer una mínima valoración. De hecho, también es verdad que los DIDOS manifiestan respecto de esta medida que, bueno, para eso están los juzgados de familia, para eso está previsto en el Código Civil de Cataluña la posibilidad de privar de la patria potestad y por lo tanto será ese juzgado de familia posteriormente cuando tenga que ratificar o modificar al que le corresponda. Tiene el tiempo, tiene los medios y tiene la posibilidad de practicar la prueba. Es cierto, pero también es cierto que el legislador ha incluido esta medida dentro de la orden. Por lo tanto, el hecho de que esté prevista que se pueda adoptar en un momento posterior no quiere decir que no tengamos que reflexionar sobre la posibilidad de adoptarla dentro de la orden. Y además, en la misma línea que ha comentado mi compañera anteriormente, no nos engañemos, estas medidas son provisionales, pero acaban durando en el tiempo, porque el 30 más 30 no es cierto, se acaban alargando. Y olvidemos un dato importantísimo. Está demostrado que el momento más crítico de la violencia se produce después de que ha habido denuncia.
Ese es el momento de más riesgo para la mujer y para los hijos, por lo tanto. Así que todas las medidas que debamos tomar debemos poderlas adoptar. Evidentemente hay que valorar y para eso tienen los jueces esta opción, pero realmente debemos empezar a percibir que el menor es un sujeto pasivo de la agresión y por lo tanto tenemos que plantearnos la posibilidad de adoptar también esta medida dentro de la orden y no quedarnos con la tranquilidad de que el procedimiento posterior ya lo hará. En esta misma línea, el siguiente punto sería el tema de guarda y custodia. Aquí realmente me permitirán que como civilista todavía me sorprendiera más el resultado de las entrevistas que realizamos. El artículo 233.11.3 del Código Civil de Cataluña hace tiempo ya que prohíbe las guardas compartidas en los supuestos en que se haya sentencia firme o haya indicios fundamentados de que se han cometido actos de violencia machista. Sin embargo, en la práctica nos hemos encontrado con que si hay sentencia firme, obviamente se aplica el artículo. Pero cuando hay solo indicios, este artículo prácticamente no se aplica. Yo creo que aquí el hecho de que el VIDO sea un juzgado del orden penal al cual se le han atribuido competencias civiles, yo creo que hace que suba el listón de la prueba, si me permiten la expresión, en el sentido de que la valoración la hace desde el punto de vista muy penal y seguramente a lo mejor el indicio que hay penalmente a lo mejor no nos llevaría a una posibilidad de un encausamiento. Pero desde un punto de vista civil sí que a lo mejor es suficiente la prueba que hay o los indicios que hay para tomar esta medida. Todavía nos llama también más la atención que la segunda posibilidad. Es verdad que esto ha variado y que la posibilidad ahora de acogerse a la dispensa de declarar que tiene la madre está más reducida y de hecho está prohibida en el caso de que el menor sea víctima directa y ella haya sido testigo. Pero en cualquier caso, todavía siguen supuestos en los que cuando la madre no ha sido la denunciante puede acogerse a esta dispensa. O si no, en la práctica todos conocemos que no se coge la dispensa pero dice que no recuerda o que ha olvidado. De manera que todavía siguen quedando muchos casos en que el resultado del proceso es un sobreseimiento. En ese caso, parece que ya se da como que no hay violencia, se da por cerrado el supuesto y no se aplica el artículo. Porque claro, el artículo no tiene posibilidad de aplicarse o no, es imperativo, por lo tanto, el juez no es que no lo aplique, sino que considera que no se da el supuesto. Y la que es la tercera, y de ahí que esta ya vaya con tres admiraciones, más sorprendente afirmación, es cuando nos encontramos con algún entrevistado, y no uno ni dos, sino varios, que nos manifiestan que incluso se dan custodias exclusivas al padre agresor. Yo cuando oí eso la primera vez, como el resto de mi equipo, realmente fue aquello de que suerte que está grabada y lo podemos volver a oír, porque esto no puede ser que lo hayan dicho, ¿no? Bueno, pues sí. Realmente ahí ya sí que me pareció atacar directamente la norma. Entonces hubo alguien que me hizo la reflexión, no diremos quién obviamente, que no, si tú lees la dicción del artículo, la interpretación del artículo dice que se prohíben las custodias compartidas, pero en ningún lado dice que se prohíbe la exclusiva. Bien, claro, ¿quién puede lo más, puede lo menos? La interpretación de este artículo, y yo no me meteré en un campo que no es el mío, para eso tengo un compañero de filosofía del derecho, ha de ser una interpretación no literal, no gramatical, evidentemente ha de ser sistemática, ha de ser lógica, ha de ser sociológica. No puede concederse una custodia, en este caso exclusiva, bajo ningún concepto. Si no hay familiares, es esas instituciones tutelares, pero desde luego lo que no podemos es llegar a este caso. Bien, el siguiente supuesto es el supuesto de las estancias y las visitas. Este evidentemente todos conocemos, es un momento crítico, este es el momento de la famosa violencia vicaria, ¿no? Donde como ya no tengo acceso a ella, pero sí que tengo acceso a los menores, es cuando abordo. En este sentido, aquí ahora presento el estudio y luego haré una referencia evidentemente a la modificación importante que ha habido en esta materia. Antes, la guarda exclusiva, cuando se concedía en cumplimiento, eso sí, del artículo anterior, la guarda exclusiva a la madre, había una tendencia a priorizar, conceder visitas, comunicación, incluso alguna estancia al padre, ya que el padre no puede tener la custodia, hombre, como mínimo permitámonos que se siga relacionando, ¿no? Aquí sí que es cierto que hay una doble diferenciación, si evidentemente el maltrato había sido muy grave, directo a los menores, o esa idea que en penal se diferencia entre la habitualidad o no, entonces sí se tenía en cuenta y por lo tanto no se concedía. Si por el contrario el maltrato era o más leve o no era directo a los menores o se había considerado que era de manera más puntual, por supuesto el padre tiene todo el derecho a seguir relacionándose. Bueno, yo aquí no me volveré a poner muy técnica ni muy teórica, pero su nombre lo indica, estamos ante una potestad y esto es ejercicio de una potestad, no un derecho. La diferencia entre la potestad y el derecho es precisamente que es dual.
no es un derecho del padre, es un derecho del padre y un derecho del hijo. De manera que si el interés superior del hijo lo prima, ese derecho tiene que atenderse antes que el del padre. Por lo tanto, estas visitas deben restringirse. Aquí dos advertencias que la práctica también nos ha demostrado. Uno, el tema de las llamadas custodias compartidas encubiertas. También hemos demostrado que a veces, cuando los hechos son irrefutables y tenemos que aplicar el artículo anterior que nos prohíbe la custodia compartida, sin embargo, lo que acabamos dando, tanta comunicación, tantas visitas, tanta estancia, que en realidad es una compartida encubierta. Segundo supuesto, no le damos al padre, pero le damos a familiares, especialmente a los abuelos, y a través de los abuelos llega la comunicación con el padre agresor. En el fondo, estos serían fraudes de ley clarísimos. En este sentido, nuevamente, los servicios sociales vuelven a hacer una crítica importante al ámbito jurídico. Se debería tener más en cuenta la influencia que estas visitas y estas comunicaciones tienen sobre el menor. Y nos llama la atención, y aquí cedo el turno a que se puedan extender a las compañeras que intervendrán después, la utilización de los puntos de trubada. Son fundamentales, es una herramienta que podría evitar muchos de los casos desgraciados que luego conocemos de violencia vicaria. Pero no solo porque evitemos esos casos más graves, sino porque además son supervisadas, son tutorizadas, pueden llevar a la rehabilitación. Si realmente lo que queremos es no perder la relación entre el padre y el hijo, ahí tenemos esos asistentes sociales que realmente van a ayudar a motivarla. Que se vean en casa de la abuela 2 horas no va a ayudar a nada. Sin embargo, la rehabilitación, la reconducción a través de estas profesionales puede ser ideal. Bien, aquí sí que haremos un aplauso, ¿no?, al legislador y al legislador catalán en este caso, porque ha hecho un cambio de paradigma. Parece que por fin hemos roto ese axioma de que un padre maltratador podía ser un buen padre, ¿no? Ahora ya no solo hemos impedido la custodia compartida, sino que ahora hemos girado la norma. Y la modificación del artículo 233.11 determina que ahora las visitas no se puedan conceder. Y recoge 3 supuestos. Un supuesto que es el más grave, cuando está en prisión, que esto parece que es obvio, pero hemos visto casos que incluso las conceden, sobre todo cuando la prisión es provisional. La segunda, cuando está en curso ya en un procedimiento, ahí claro, como ya hay causa penal, parece que también esto se hacía o podría o había más visos de que se hiciera, pero nuevamente volvía a decaer, se volvían a conceder estas visitas cuando lo que pasaba es que simplemente había indicios fundados. Bueno, ante todo la presunción de inocencia, no la protección y el interés superior del menor, ¿no? La presunción de inocencia del padre. Aquí tampoco me meteré en esa contradicción de principios de Alexi, se lo dejamos también a mi compañero Víctor, pero la colisión ha de bascular claramente hacia la protección del menor. En ese sentido, hoy es verdad que esta norma ha invertido y entonces dice que no se pueden conceder estas visitas, ahora bien, excepto que excepcionalmente y en interés superior del menor, el juez fundamentadamente las acuerde. Aquí es verdad que esta norma ha sido muy criticada. Bien, yo primero, se ha dicho que sí podía ir en contra de la presunción de inocencia. Cabe excepcionalidad, por lo tanto, yo confío plenamente en nuestras autoridades judiciales que sabrán valorar cuándo hay o no. Pero sobre todo el valor de esta norma para mí y que en realidad pone en valor ese riesgo que este estudio ha demostrado y que la norma, a mí cuando la leí pensé, mira, no íbamos mal encaminados porque parece que el legislador se ha dado cuenta del problema y lo ha modificado, es cambiar el punto de vista. Antes, ¿qué ocurría? Que realmente mirábamos siempre desde la perspectiva del padre, que el padre se pueda seguir relacionando, que pueda seguir viéndolo. Esta norma va a obligar a la autoridad judicial a cambiar, porque de primeras yo no lo puedo dar, y si lo hago, tengo que fundamentarlo en el interés superior del menor. Por lo tanto, les va a obligar a esa reflexión y a esa perspectiva. Esto sí que es de esas normas que va a ayudar a visibilizar a los menores y a tenerlos en cuenta. Y ya por último, y por acabar también con un mejor sabor de boca, y también está previsto en la orden la idea de establecer una pensión por prestación de alimentos. Esta sí que, a diferencia del resto de medidas civiles, podríamos decir es la estrella cuantitativa, siempre ondea alrededor del 20%, es la medida civil que más se toma en la orden de protección. Por lo tanto, parece que todo es estupendo. La idea es que el episodio de violencia no varíe la obligación que tiene todo progenitor de seguir manteniendo, soportando todas las necesidades económicas de los menores o las menores. Sin embargo, y a pesar de que esto hasta aquí es positivo, hay un pero, y es que los abogados ponen de manifiesto que se dan unas pensiones estándar y, por lo tanto, muy reducidas. No se atiende al caso concreto y, por lo tanto, no se atienden de verdad a las necesidades reales de los menores.
La autoridad judicial vuelve a decir, no hay tiempo, no tenemos necesidad. Los abogados se defienden y dicen, nosotros aportamos un montón de pruebas para hacerlo. Bueno, a la realidad nos remitimos. Simplemente digo, cuidado, porque aquí podemos volver a caer en una clara revictimización del menor, que ya ha sido objeto de violencia, que ahora le damos una pensión estándar que no va a cubrir sus necesidades. Por lo tanto, violencia económica y encima la hacemos desde la autoridad. Por lo tanto, violencia institucional. Así que ejemplo de triple posibilidad de revictimización y, como mínimo, muy crítica. Y ya por último, no podemos presentar aquí los resultados ni las conclusiones generales ni todas nuestras propuestas, obviamente, de hecho ya voy excedidísima de tiempo, pero sí que voy a presentar lo que para nosotros es la gran propuesta, si me permiten la expresión. Y es que creemos, y esto de hecho lo compartimos con algunos de los entrevistados, y aquí tenemos uno de ellos, y cuando se lo dijimos la primera vez reflexionó, ¿no? Pero luego no le pareció a lo mejor tan mal, a pesar de lo atrevido que es, seguramente por todo toda la envergadura que conlleva, sería invertir el tratamiento de lo civil a lo penal de la violencia. Hay una frase que yo he transcrito porque a mí me pareció muy gráfica, que nos la dijo una abogada, que es que el proceso civil ha sido siempre el hermano pobre de la violencia. Y es verdad, es decir, las medidas civiles son las grandes olvidadas, ya no voy a repetir todo lo que ha comentado la doctora Elizabeth Cerrato, pero sobre todo además eso influye de una manera clara y directa en la protección de los menores, que son los grandes afectados por las medidas civiles. Por tanto, si no se toman, la desprotección de los menores es evidente. ¿Qué nos permitiría el ámbito, abordarlo primero desde el ámbito civil? Resolver todas las cuestiones familiares primero. ¿Qué es la violencia doméstica respecto de la de género? ¿Qué le diferencia? ¿La relación de afectividad? O sea, aquí siempre hay una relación de familia. Solventemos el problema familiar primero, ventilemos todas estas cuestiones y luego, si es necesario, acudamos a la causa penal. Ventajas. Adoptaremos una perspectiva más civil, más medidas civiles, más protección de los menores, daremos tiempo a la mujer a fortalecer, por lo tanto evitaremos tantas renuncias posteriores, tantas dispensas, tantos sobreseimientos, ¿vale? No estamos inventando nuevo, esto es un sistema que otros países europeos como Alemania, como Austria ya lo tienen adaptado. En su momento nosotros en cambio en España optamos por una vertiente absolutamente de salvaguardar a la mujer desde el orden penal, pero a lo mejor ha llegado el momento de poderse plantear un cambio. Ahora bien, aquí hay que hacer una disquisición muy rápida en el primer momento de la violencia entre grave y no grave y seguramente dotar a los cuerpos policiales de posibilidad de tomar medidas en ese mismo momento en los casos graves. Ahora bien, no está exenta de dos pequeños problemas. Uno, no todos los partidos judiciales tienen juzgados de violencia y dos, los juzgados de violencia están saturados. Así que, como siempre, como toda reforma, necesita recursos, porque si esto va a acabar siendo en el juzgado de instrucción de cualquier partido, volvemos al gran problema que hemos tratado de evitar con los vidos, que es la falta de especialización. Bueno, muchísimas gracias. Siento seguramente el ritmo de la intervención, pero queríamos exponer lo máximo posible de la recerca. Quiero de verdad agradecer a todo el equipo, que yo simplemente soy la cara visible, junto con hoy Elizabeth, pero que realmente han hecho un estudio estupendo y ahora la Generalitat la posibilidad de realizarlo. Gracias. Moltes gràcies a les dues per aquesta passió per explicar la feina i per, malgrat tot, doncs, haver condensat tota aquesta recerca i totes les implicacions que pot tenir de manera tan brillant. O sigui que moltíssimes gràcies. La seva recerca estarà disponible aviadíssim a la pàgina web i, per tant, la podreu consultar i podeu anar més enllà del que avui ens han explicat. Us recordem que si teniu qualsevol pregunta pels ponents, les podeu anar traslladant a través del xat, les anem recollint i tindrem un espai reservat al final per tal de poder-les traslladar a tots els ponents. Per tant, us animem a seguir participant i a seguir preguntant a través del xat. Passem a la següent ponència que, com us hem dit, vol abordar l'impacte que tenen aquestes violències masclistes en la infància i en l'adolescència. Volem anar a l'origen i a explicar exactament com funcionen aquestes violències. Ho farem amb la Montse Plaza Yaleu, que és psicòloga general sanitària, que sempre ha actuat des de la perspectiva de gènere, que és doctora en psicologia social especialitzada en violències masclistes i maternitats, que treballa acompanyant dones i joves en espais terapèutics individuals i grupals i realitza formacions i supervisions a equips especialitzats en violències masclistes. Endavant, Montse, tot teu. Hola, bon dia.
A tothom, Aina, moltes gràcies per la invitació i per tota la gestió fins que hem arribat aquí. Hola a tothom, a les companyes i companys que tenim aquí, també les companyes i que sé que estan darrere de la pantalla. Bueno, en primer lloc, dir-vos que, com deia l'Aina, jo no vinc del món judicial i, per tant, per mi és com un espai superprivilegiat aquí, no? Per poder, doncs, aportar el que he pogut aprendre de totes les dones i totes les... No sé si, noi? Així, val. De totes les dones i de totes les criatures amb les que he anat acompanyant al llarg de més d'aquests 20 anys. No? Trobo que és un encaix molt, molt, molt interessant, almenys per mi. Després també agrair a les companyes com han explicat el tema legal, jo que soc una analfabeta d'aquest món i ho reconec sense cap problema. No? És com he pogut entendre moltes d'aquestes coses i d'aquest estudi que estaven, que ara mateix compartien, però a mi no ho puc evitar, sempre em retorna aquell gran nombre de dones que no denuncien les situacions de violència. Aleshores, bueno, sempre també les vull fer presents aquí, no? I també fer present, i aquí és per on començaré, com les violències masclistes estan molt normalitzades i molt justificades a nivell social i a nivell institucional. Aleshores, això em dona permís per dir-vos que jo em centraré en les violències masclistes, que és pel que tinc l'honor que m'hagin invitat aquí, és del que sé, d'altres coses, doncs no en sé. I em centraré sobretot aquí. L'Aina, quan m'ha presentat, em deia que jo vinc i sempre treballo des d'una perspectiva de gènere, una perspectiva feminista, m'atreviria a dir, perquè per mi, des d'on jo funciono, és la clau per entendre el fenomen de les violències masclistes. Sí? És a dir, aquesta mirada feminista, aquesta perspectiva de gènere, és el que ens permet entendre aquest fenomen tan complex i amb tanta implicació i impacte social. I la perspectiva feminista, la perspectiva de gènere, explica les violències masclistes a partir de dos fenòmens que m'agradaria que no oblidéssiu al llarg de tota la meva exposició. Per un costat és l'abús de poder i per l'altre les desigualtats entre dones i homes. M'agradaria que aquests dos conceptes, aquestes dues idees, ens anessin acompanyant en tot el meu relat. Després, evidentment, no faré aquí una exposició sobre psicologia social perquè no em donaria temps ni per començar, però sí com ubicar-ho i contextualitzar el que us explicaré a través de la socialització també en aquesta societat patriarcal. Sí? És a dir, com la socialització és aquest procés que comença des de la ben petita infància, i jo m'atreviria a dir que des d'abans de néixer fins i tot, i és allà on adquirim els coneixements, on interioritzem les actituds i les maneres de pensar, sentir i actuar. És a dir, nosaltres no som persones individuals, aïllades, amb una bombolla, on no ens influeix tot aquest context social i patriarcal en el que vivim. I quan dic nosaltres, em refereixo a les dones que viuen situacions de violències masclistes, als homes que les exerceixen, a les seves criatures per descomptat i a totes i tots els professionals que estem aquí. Tothom formem part d'aquest context patriarcal. I, per tant, l'integrem com quelcom que és nostre i que condiciona també la nostra construcció del món intern, la nostra construcció de les relacions interpersonals i, ja ho ampliaré més endavant, també la construcció des del nostre lloc de poder que tenim com a professionals, que abans les companyes també esmentaven. Així doncs, com us deia, el patriarcat és la base d'aquesta socialització i m'agradaria com també fer èmfasi aquí pel context institucional en el que estem i que totes les persones que ens estem escoltant i que estem aquí i treballem, és també com el patriarcat, que torno a dir-vos, promou aquest poder i aquest control social, també és un sistema de relacions socials que es manté amb mitjans específics o a través de la violència. El patriarcat no només s'expressa a través de la violència, sinó que també s'expressa per al control de determinats mitjans. Com? Doncs perquè s'aconsegueix ocupant els espais de decisió política, els càrrecs dins de les institucions i els càrrecs que tenen decisió sobre la vida de la resta de persones. I aquí també les companyes abans, que no m'han sentit quan els hi agraïa la claredat amb l'explicació de totes les lleis i de tot el món legal, també comentaven el tema de la revictimització. No? És a dir, de fet, hem arribat a la tercera. No? Sí, sí. Segur que si ens esforcéssim arribaríem molt més enllà també, però en tot cas, en el que a mi m'ocupa, que és aquest món social, també voler reflexionar amb vosaltres com l'entorn social, les creences familiars, els mandats institucionals, fan que costi creure a les dones. Fa que se les culpabilitzi i que, per tant, se les revictimitzi. Quan aquestes dones són mares, doncs, evidentment, el mateix que us acabo de dir, aplica als seus fills i a les seves filles. Socialment, senyores i senyors, hi ha permís per dubtar de les dones, basant-se en estereotips socials.
i n'he apuntat alguns així, escrits. Per exemple, que som unes exagerades, que som manipuladores, que som enrevessades, que no hi ha qui ens entengui, que no tenim control, aquells comentaris que encara es senten de, és que tindrà la regla, estarà en aquests dies, sí? Etcètera, etcètera. Totes aquestes creences, aquests comentaris que estan més o menys amagats en els discursos, perquè recordem que poden ser uns comentaris de manera molt explícita, però també de maneres molt subtils, el que fan és que infantilitzen a les dones. Sí? Les dones som les eternes infantilitzades. I a més, a part d'això, hi ha un permís social per un judici sobre el maternatge. Jo que fa 20 anys que em dedico a treballar amb dones i acompanyar mares, no hi ha col·lectiu social que jo conegui més qüestionat i sobre el que més s'opina que les mares. Si fas, per què fas? Si no fas, per què no fas? Si fas, com ho fas? Si no fas, per què no ho has fet? Etcètera, etcètera, etcètera. Aleshores, aquest context social institucional que us estic intentant aquí presentar amb el més humor possible dintre de la serietat i la gravetat del que estic dient, no ajuda a la confiança amb la justícia. No amb la justícia per se, sinó amb la justícia com a institució. Podríem parlar de la medicina, podríem parlar de l'educació, però aquí parlarem de la justícia. Es demanen coses diferents a un pare que a una mare. Un pare, per ser un bon pare, amb que faci el que pugui ja està bé. Una mare, perquè sigui una bona mare, ho ha de fer tot tal i com la societat vol que ho faci. Bé, després segurament amb el xat em linxaran, però aquí estic per aguantar els no passa res. Gràcies, aquí tinc companyes que estan aquí amb mi, així que no, faig broma. Perquè sé que són temes i sé que tinc una manera d'expressar, jo ja ho sé, ja m'ho conec, que és molt provocadora, però crec que a vegades així és com se'n recorda la gent de les coses que una diu. No? Bé, llavors, deia que les violències masclistes són un tema que remou les profunditats de la nostra identitat com a societat, del que permetem com a control, de les nostres prioritats com a cultura, allò que premiem i allò que castiguem com a societat. I, senyores i senyors, estem en una societat que premia la productivitat per sobre de la cura i la humanització de les persones. Aleshores, dit això, em puc permetre el luxe de dir que la societat patriarcal en la que vivim tothom és la base que permet que les violències masclistes existeixin. I això em porta a dir una frase que la gent que m'hagi escoltat diverses altres vegades i que ja em conegui m'haurà sentit fins a la infinitat, però la seguiré repetint. Les violències masclistes existeixen perquè hi ha permís social perquè existeixin. I aleshores, la pregunta següent és, d'acord, i el 2022 encara estem així? Doncs sí, el 2022 encara estem així i tenim un nou amic i un nou... és igual, un nou fenomen que seria el postmasclisme. Sí? El postmasclisme, que ja fa uns anys que ens està acompanyant, és un discurs relativament actual que encobreix el masclista, diguem-ne, més primari, per dir-ho d'alguna manera, a través de la correcció política i de la llibertat d'expressió, de la suposada llibertat d'expressió. El postmasclisme té dues estratègies. Té unes estratègies defensives, és a dir, els homes són víctimes de la igualtat i té unes estratègies ofensives. Les dones som culpables de la desigualtat. És a dir, ens ho mirem per ens ho mirem, arribem al mateix lloc. La culpa és de les dones, com Eva i la manzana, no? Que era algo així. Bé, ho dic perquè no estem tan lluny, sí? És aquesta brometa d'Eva, però no estem tan lluny de tota aquesta base social i cultural en la que estem. Bé, acabo aquí amb aquest tema perquè m'apassiona i aniria molt més enllà i em sento pel que m'han trucat que agafaré una miqueta les paraules de l'Elisabet, de la companya que estava exposant fa un moment, on clarament els fills i les filles també són víctimes de les violències masclistes, sense adjectius i sense cognoms. Ni motxilla, com dèiem abans, ni indirectes, ni... No, són víctimes, ja està. Sí, per què són víctimes? Doncs són víctimes perquè depenen emocionalment de les persones que les cuiden i que estan al seu càrrec, perquè la violència exercida sobre la mare té conseqüències en el seu desenvolupament, en tots els àmbits del seu desenvolupament social, cognitiu, etcètera, etcètera, i perquè moltes vegades pateixen agressions directes, però sempre pateixen por i anul·lació, sempre. El context violent també forma part de les relacions afectives i de les relacions personals i a partir d'aquí es poden instaurar models que després, si tinc temps, hi anirem. L'impacte. Aquest impacte des de quan es produeix? Doncs es produeix des de l'embaràs. Jo diria que des d'abans de l'embaràs. Es produeix des del moment en el que la dona sap o projecta estar embarassada. Per què? Perquè la violència impacta a com jo em projecto com seré com a mare, a com jo compto amb les capacitats que tindré i que tinc per exercir
la meva maternitat. Evidentment, després, quan hi ha violència durant l'embaràs, que ja sabem tothom que l'embaràs és un moment crític per l'augment de la freqüència i de la intensitat de les violències, a part de tot el canvi hormonal que genera l'estrès, és a dir, l'estrès amb l'embaràs és un còctel hormonal molt complex de gestionar i impossible que no impacti en la criatura que s'està gestant, òbviament la violència durant l'embaràs també pot generar complicacions en el propi embaràs o en el part. I aquestes complicacions en el part o a l'embaràs, baix pes, un desenvolupament més pobre, etcètera, etcètera, molt poques vegades des de l'àmbit clínic, des de l'àmbit sanitari, es relacionen amb la violència. Jo he parit 3 vegades i en cap dels meus seguiments d'embaràs m'han preguntat què tal la relació a casa meva. Per tant, això podria estar amagant qualsevol situació de violència. Bé, tampoc vull carregar contra el col·lectiu sanitari, ni molt menys. Només dic que és un àmbit en el que no el tenim present i que interfereix en moltes més qüestions de la nostra vida i de la vida de les nostres criatures. Després, també, aquest impacte en les criatures de les violències masclistes recau amb les insuficients atencions que poden rebre aquestes criatures en un context de violència, ja sigui de nutrició adequada, de descans, de cures mèdiques, però alerta. Aquesta insuficiència d'atencions no és perquè la mare no vulgui, perquè la mare no sàpiga, perquè la mare es despreocupi. Aquesta insuficiència d'atencions és perquè la mare està en una situació afectiva de violència que no li permet atendre les necessitats de cura de la criatura com ella voldria atendre. És a dir, deixem d'assenyalar a les mares com que elles no saben o no volen i posem la mirada en aquest context social i familiar, en el cas que ens ocupa, de violència. Per altra banda, també, el fet que els infants o els adolescents, és igual, no expressin malestar o no parlin del que ha passat, no implica que la violència no els hi hagi afectat. No té res a veure. Els hi poden passar moltes coses i no dir res i aparentar una normalitat excel·lent. De fet, són unes persones que són grans supervivents i d'un gran nivell d'adaptabilitat i de permeabilitat en el món i en el context. També les violències masclistes en l'àmbit familiar implica que les criatures no poden establir un vincle afectiu segur. Perquè, òbviament, si estic en un context de por, en un context violent, un vincle de seguretat i de confiança és molt difícil que el pugui establir. També sabem que els vincles que establim les criatures són diferents. Podem establir un vincle segur amb la mare i un vincle d'un altre tipus amb el pare, òbviament, però estarem tothom d'acord, espero, i si no, després ho discutim el que calgui, que en un context de violència masclista no és fàcil establir aquest tipus de vincle que són tan importants pel futur desenvolupament de la persona. La violència dins del context familiar dificulta que l'infant pugui desenvolupar un sentit de confiança i un sentit de seguretat. I els comportaments, hem de tenir en compte que els comportaments més explícits, diguem-ne, augmenten en les criatures. I quan dic comportaments explícits no m'estic referint només a reaccions violentes o agressives en l'entorn, sinó m'estic referint a expressions de conseqüències com poden ser els insomnis, el plor, la tristesa, l'aïllament, que ara els veurem. Sí, és a dir, el que us vull dir és que els problemes de comportament més explícits està estudiat que són majors, diguem-ne, és a dir, augmenten en dues circumstàncies. Una, quan s'intenta negar la situació de violència a la criatura, i dos, quan es fa èmfasi en la importància de la unió familiar. I aquí, con el patriarcado nos topa. Bé, acabar amb el cicle de la violència masclista on els nens i nenes estan i les adolescents estan implicades és responsabilitat de tothom. I nosaltres, com a professionals, no ens en podem desdir, no ho podem fer. És la nostra responsabilitat com a professionals i com a persones, al meu punt d'entendre, de vista, garantir els drets humans i els drets de la infància. I tenim obligacions a nivell legal, però crec que també a nivell ètic i a nivell moral. No podem deixar, doncs, al meu criteri, que idees estereotipades sobre com ha de ser una família, sobre el que nosaltres pensem que és millor per una criatura, ens excusin d'actuar amb contundència i amb seguretat. Qualsevol criatura té dret, per sobre de tot, a la vida i a sentir-se protegida i segura. I això no es dona mai en un context de violència ni en un pare que exerceixi violència contra la pròpia criatura o contra la seva mare.
Quan em van demanar totes les conseqüències sobre les violències masclistes en els infants, em va venir una retaïlla de llistes que són bastant infumables, us he de confessar. Però no me'n puc anar d'aquesta taula sense poder-les posar una miqueta sobre la taula. Llavors, he fet com una tria de les que a mi em grinyolen més i després ho podem, evidentment, ho podem ampliar. Per un costat tindríem els problemes de socialització. Sí, estaríem parlant d'aïllament, estaríem parlant de vergonya, d'estigmatització, aquesta idea de tothom ho sap, soc estranya, em fa vergonya, només algú que ha viscut una cosa com jo em podrà entendre, sí? Tota aquesta inseguretat. També tenim simptomatologia depressiva, i alerta aquí, no vull dir que tinguin depressió, vull dir que tenen simptomatologia pròpia d'estats depressius, per exemple, el plor, la tristesa o la impotència, el que des de la psicologia entenem com a indefensió apresa. Frases de l'estil, jo sola no puc, espero que algú faci alguna cosa per mi, tu ho faràs tot, res canviarà. Alteracions del son, terrors nocturns, por a dormir sols, etc. Les pors a la mort, la por a perdre el pare, la por a perdre la mare, presentiments que alguna cosa negativa passarà, sobre aquesta, viure en aquest ambient d'incertesa i de por constant. Símptomes regressius, és a dir, criatures que pel seu desenvolupament han adquirit determinades habilitats o determinades capacitats i que després tornen enrere. Sí? A vegades actuen com criatures menors d'edat, a vegades tornem a tenir doncs, que es fan pipi o caca fins i tot al llit o durant el dia o qualsevol altre, no sé, volen a tornar que els donguis el menjar. Regressiu és una paraula una mica lletja, però crec que és bastant definitiva. Problemes d'integració a l'escola també. Moltes criatures tenen problemes d'aprenentatge, dificultats en la concentració i l'atenció. És a dir, imagineu-vos, no? Viure en aquest context, intenteu llegir, anava a dir-vos un llibre, intenteu llegir un article al diari. Intenteu, quan acabeu l'article m'expliqueu què ha passat. Sí, haureu de tornar a començar. Però aquestes criatures, òbviament, tenen dificultats de concentració i d'atenció. I això no vol dir que totes elles tinguin hiperactivitat. Disminució del rendiment escolar o, per altra banda, també excel·lència a nivell escolar. És a dir, moltes criatures, l'àmbit escolar es converteix en el seu espai de seguretat i, per tant, excel·leixen en qualsevol cosa que se'ls demani dintre aquell ambient perquè en aquell ambient no hi ha les violències que hi ha, per exemple, a casa. I també dificultats per compartir amb altres criatures. A nivell de respostes de comportament en trobarem diverses. Una d'elles és la negació, i aquesta és per mi és molt important, que és la negació de la situació de violència o treure-li importància a la violència que han viscut. Això que us estic relatant és una conseqüència de la violència. És a dir, una conseqüència de la violència és negar-la o minimitzar-la. Per què? Perquè és massa dolorós poder acceptar la violència i, per tant, ens podem trobar amb criatures que no parlen del que han viscut. Llavors ens trobem amb professionals que ens diuen és que no ha explicat res. Oh, clar que no ho ha explicat. El confrontament amb la realitat, no? Amb aquesta realitat, quan són criatures que neguen aquesta violència o, com dic, que li treuen importància, fa reaccionar amb rebuig i amb fugida, sobretot cap a la mare. Perquè la mare explica unes situacions que la criatura no avala verbalment. Sí? Són criatures que els hi costa reconèixer quan se li posen exemples de situacions de violència. Per tant, aquí insisteixo amb la importància, jo crec que hauria de ser innegociable, de la formació especialitzada de totes i tots aquells professionals que tinguin a les seves mans la capacitat d'acompanyar i sobretot de decidir sobre la vida d'una criatura que està en un context de violència. També hi ha una tendència a normalitzar el patiment i pot haver-hi una tendència a normalitzar el patiment, és a dir, a no viure-ho com quelcom problemàtic, no? És a dir, no hi ha, per l'entorn en el que viuen o per el context familiar en el que viuen, no hi ha una possibilitat de qüestionar-se el que està vivint. Són criatures també que aprenen models violents i que l'exposició crònica a la violència pot portar, sobretot a les criatures més adolescents, diguem-ne, a presentar relacions més conflictives, addiccions, fugides de la llar, comportaments de risc, etcètera, etcètera. A nivell de respostes emocionals us destacaria la ràbia, mai més, abans que m'ho facin ho faig jo. Sí, allò de la mejor defensa és un bon atac, doncs seria una miqueta això. Canvis sobtats d'humor, ansietat, sensació de desprotecció, culpa, eh? Tot és culpa meva, pensen que ho hauríem pogut fer millor, pensen que si jo hagués fet alguna cosa diferent la violència no hagués passat. I també amb símptomes d'estrès posttraumàtic. Sí? Una altra vegada l'ansietat, el reviure o reexperimentar situacions del trauma, desconnexions, dissociacions, etcètera, etcètera. També hi ha la parentalització dels nens i nenes, és a dir, quan les criatures assumeixen rols de mare o de pare i això afecta, òbviament, a les seves condicions de vida i en la seva relació amb els iguals. Altres conseqüències per acabar, i evidentment no menys importants, és la mort. Sabem que últimament hi ha moltes criatures víctimes de violències masclistes que acaben assassinades o suposadament desaparegudes.
però les que no acaben així acaben patint en silenci moltes d'aquestes situacions. I sobretot per mi el més important és que hi ha un gran sentiment de pèrdua i de traïció. Si les persones que m'estimaven m'han abandonat o m'han fet mal, no puc confiar en ningú. Ara ve l'Aroa i m'ensenya, em queda... Perfecte, gràcies. I després també en els contextos de violència, òbviament no ens podem oblidar de les conseqüències dels canvis sobtats de vida, és a dir, quan la mare ha d'agafar les criatures i marxar a un altre lloc, als equipaments d'acolliment, no? Cases, pisos, qualsevol cosa. La part que m'havia apuntat que estava a la meitat, per tant vaig tard perquè necessito una mica més de temps, per tant us donaré algunes idees puntuals i després ho discutim. Aquestes criatures sempre viuen traumes. Sempre viuen situacions traumàtiques. Ja sabem que el trauma no es defineix per la situació que es viu, sinó per la resposta que es té sobre aquesta situació que s'ha viscut. I aquesta és una diferència molt important, perquè vol dir que totes nosaltres podem fer que situacions potencialment traumàtiques no acabin desenvolupant amb un trauma en aquestes criatures, o com a mínim minimitzar l'impacte d'aquest trauma. Després, també dir-vos i ratificar amb tota la meva força el que deien les companyes abans, que un home que exerceix violència masclista no és un bon pare, no ho és i no ho pot ser, sense cap però, sense cap matís. Un home que és capaç de maltractar, d'exercir poder i control sobre la mare de les seves criatures, i si no, sobre les seves mateixes criatures, no hi ha manera que sigui un bon pare. Perquè se suposa que de la paternitat s'espera transmissió de valors, seguretat, confiança, protecció, amor, suport, sostén, i podria seguir i seguir i seguir. Per tant, quan sempre que plantejo això, a vegades em diuen, però aleshores vol dir que mai podrà ser un bon pare? I aquí m'he de mossegar una miqueta, m'he de col·locar, he de respirar, he de recordar que soc psicòloga i que la psicòloga es creia en el canvi. I que, per tant, el que jo he d'explicar i he de dir és que poden modificar alguna de les seves característiques parentals sempre i quan facin un procés terapèutic d'acompanyament especialitzat i llarg en el temps. És a dir, em sembla d'una injustícia absoluta que mares i criatures hagin d'estar anys sota processos terapèutics i sota la visió, la mirada de diferents serveis, que els homes, amb alguna coseta, ja puguin ser considerats bon pare i puguin recuperar tot el que les companyes ens explicaven fa un moment. També hem de vigilar com nosaltres com a professionals ens col·loquem a l'hora d'atendre aquestes criatures, aquestes mares, a l'hora d'acompanyar-les, perquè moltes vegades les criatures estan triangulades, sí? Moltes vegades estan al mig perquè no deixa ser el seu pare, no deixa de ser la seva mare, i hem de vigilar quan transmetem missatges de l'estil has d'estar bé amb tots dos, al cap i a la fi els dos són els teus pares. Si vas una estoneta amb el pare estarà content i les coses seran més fàcils, a tu no et farà res, etcètera, etcètera, etcètera. Quan us he dit aquests dos exemples, moltes i molts de vosaltres haureu pogut pensar o projectar la imatge que aquestes frases són dites per les pròpies mares. Doncs aquestes frases són recollides literals de criatures a les que jo he acompanyat, de mares a les que jo he acompanyat, que han estat dites per professionals, suposadament de recursos especialitzats. Per tant, hem de vigilar molt amb com transmetem la importància del vincle amb els pares que exerceixen violència. Jo crec que cap servei, cap professional, cap institució que treballi amb aquestes criatures pot tenir com a objectiu reparar la relació paterno-filial. Crec que l'objectiu ha de ser que la criatura es repari de la situació de violència i que la criatura pugui desenvolupar-se de forma sana en tots els nivells possibles. I el vincle que establirà amb el seu pare o amb la seva mare és responsabilitat del pare i de la mare i de com vulguin millorar-ho i treballar-ho. Amb això no estic intentant demonitzar a cap pare. Ja em avanço, perquè ja ho sé, que això sortirà i que m'ho preguntaran. No, no estic intentant demonitzar a cap pare. Estic intentant col·locar les responsabilitats allà on toquen. I la responsabilitat de la violència és únicament i exclusivament de qui exerceix aquesta violència. No és demonitzar a ningú. És posar la responsabilitat on toca i deixar de revictimitzar a dones i a infància, que ja sabem que som els col·lectius socials més victimitzats. Sí? Molt bé. A veure, que vull anar aquí una miqueta més ràpid. Sí, també a vegades no? Ja adopten diferents rols, que ara no hi podem entrar, però estan llargament explicats en diferents articles i si no els puc fer arribar i que els comparteixin amb totes vosaltres.
però hi ha diferents rols que les criatures assumeixen dins d'aquest sistema familiar. Ara no entraré, us avanço que cap d'aquests rols és sa per aquest desenvolupament d'aquestes criatures, però sí que són importants per entendre com es col·loquen aquestes criatures i per evitar aquests judicis i aquestes revictimitzacions. Sí? Moltes vegades, moltíssimes vegades, aquestes criatures presenten simptomatologia i aquesta simptomatologia no és acord, no va a acord o no va de la mà a com suposadament pensem que s'ha d'expressar el malestar. I hem d'entendre com les criatures no sempre ho expressen d'una forma coherentment adulta. I ara anem aquí a un altre dels temes que crec que són més importants, que és el tema de l'adultisme. Vinga, som-hi. Doncs per acabar, us volia parlar-vos també, us he explicat, no?, tot aquest marc teòric en el que jo em moc perquè es pugui entendre i contextualitzar des d'on parlo. Després us estava intentant explicar les conseqüències de la violència en les criatures d'una forma, ja ho sé, molt ràpida, jo ja ho sé, però volia explicar-vos tot això, no?, les conseqüències en aquestes criatures, i no me'n vull anar d'aquí sense parlar de les conseqüències de les violències masclistes en el vincle materno-filial. D'acord? És a dir, és aquest fil que uneix. La violència no impacta només, òbviament, entengueu-lo entre cometes, a la mare o a la criatura, sinó que també impacta en aquest fil invisible, com deia una de les dones a les que vaig tenir l'honor d'acompanyar fa molts anys, aquest fil invisible, i això ho deia abans que sortís aquest llibre tan conegut últimament, que hi ha entre la mare i les criatures. Per poder parlar del vincle materno-filial i de com les violències impacten, us he de parlar de dos conceptes. Us he de parlar del concepte de família i del concepte d'adultisme. El concepte de família serveix per definir part de la identitat de qui som. Sí? És a dir, la família és un context al que se li pressuposen moltes coses, no sempre es compleixen, ja ho sabem, se li pressuposa protecció, seguretat, acompanyament, amor, i tothom aquí sabem que això no sempre és així, però sí que és una estructura social que ens dona com un corset, i ho dic en el bon sentit ara, del corset, és a dir, ens permet col·locar-nos respecte al món. Sí? El problema del concepte de família és que s'entén com un concepte socialment, determinat i immutable. I aquí és on anem a la importància de mantenir la relació paterno-filial, perquè clar, és que és el teu pare. Bueno, ja. Sí, és com aquesta cosa que no es pot moure, és que és el pare, és el pare. Bueno. I després es considera un lloc adequat per al desenvolupament, per tant, moltes vegades ens costa posar-ho en crítica, perquè no ens podem creure que això estigui passant en determinats tipus de contextos, i perquè els vincles estan definits en les construccions socials que marquen el que s'espera de les relacions segons la posició que jo ocupo a la família. És a dir, potser tothom estarem d'acord que les criatures han de guardar respecte a les persones més grans de la família. La meva pregunta és si socialment està igualment instaurat que les persones més grans de la família han de guardar respecte a les persones més petites d'edat de la família. Aquest és un tema que el deixo aquí i que cadascú el col·loqui i el pensi com pugui. I després, el tema de l'adultisme. El tema de l'adultisme, aniré molt ràpid, és una posició autorreferencial que el que ens dificulta és connectar-nos amb el món emocional i amb el món intern de les criatures. Sí? És un concepte que ara en treuré una miqueta més, que ens col·loca a les persones adultes lluny de les necessitats de suport i protecció de les criatures. És a dir, ens genera com a persones adultes que ja hem arribat on socialment hem d'arribar. Recordeu-vos que abans us parlava de que la productivitat és més important que la cura i la humanització. Per tant, recordeu, i aquí perdó les persones que ja m'heu sentit molts cops, quan a les criatures petites se'ls pregunta què vols ser quan siguis gran? Perquè l'important és que siguis gran. Això és un trànsit. A quantes criatures coneixeu que se'ls pregunta què t'agrada fer ara? Sí? Això és un exemple per mi claríssim del que és l'adultisme, d'aquesta mirada adulta, que la infància i l'adolescència són uns tràmits. Bueno, quan siguis gran ja ho entendràs. Bueno, doncs potser ho vull entendre ara, no? Tingui 3, 5, 7, 10. Sí? Aquesta mirada ens allunya, no? Ens posa aquesta distància afectiva amb les criatures, tot i que en principi pensaríem que com que tothom hem sigut criatures, oi que sí, hauríem de tenir certa facilitat per empatitzar amb elles. Doncs això no és així. Generalment no és així. Com a societat, no parlo de les persones individuals, parlo com a societat, que és d'on jo vinc. Les creences violentes, les desigualtats socials, els rols abusius fruits d'aquesta cultura patriarcal de la que parlàvem abans, dificulten per se l'empatia i suposen bloqueig de les pròpies memòries infantils. I aleshores aquí hem de tenir clar que per no dur a terme una intervenció adultista, sobretot amb criatures que estan en contextos de violències masclistes, és que hem de tenir en compte, jo diria que, tres aspectes. Un, que els infants expressen el seu patiment de manera indirecta i a vegades contradictòria.
I això no vol dir que menteixin, això no vol dir que estiguin manipulats, i això no vol dir que ens estiguin intentant enganyar. Això vol dir que el seu procés evolutiu no és com el nostre, no és ni millor ni és pitjor, és diferent. Dos, comuniquen amb gestualitzacions i amb comportaments el que no poden expressar en paraules. Sí? Hi ha criatures que corporalment mostren molta ansietat que estan dient que estan molt tranquil·les. I tres, que poden presentar conductes disruptives, inhibició afectiva, aïllament social, i això no vol dir que no hagin viscut el que diuen que estan vivint. I això, per favor, ho subratllo, perquè a l'hora de poder treballar i acompanyar aquestes criatures i les seves mares és important. Vaig acabant. El vincle maternal, sí, les teories tradicionals posen com tot el pes en què el vincle s'estableix, bueno, diuen el primer any de vida, és igual, això és igual, però el que us vull dir és que totes aquestes teories tradicionals el que fan és que posen tota la responsabilitat en la mare. La mare és la que ha d'establir aquest vincle. I això ens lliga amb que si la mare és la que ha d'establir aquest vincle, quan aquesta criatura, per qualsevol raó, no està desenvolupant-se d'una forma sana, a on va la mirada i on va la responsabilització? A la mare. Sí? Aleshores, hauríem de començar a trencar amb aquesta idea que el vincle és immutable i que s'estableix el primer any i que només depèn de la mare, i començar a entendre que el vincle és bidireccional, que allò que fa la mare impacta en la criatura, però allò que fa la criatura també impacta en la mare. Apliquis això també, òbviament, amb el pare. Les conseqüències de la violència masclista en els vincles és, en primer lloc, que dificulta la relació conjunta i continuada de cura i de criança. És molt difícil que la persona que exerceix, l'home que exerceix violència i la dona que la rep, es posin d'acord amb el model de criança i en el model d'educació. Potser en la teoria es posen d'acord, després en l'exercici s'ha de veure. Evidentment, no existeix una disponibilitat total de cura i de protecció per a aquesta criatura, insisteixo, per les conseqüències emocionals de la violència exercida, no perquè la mare sigui incapaç de cuidar i acompanyar a les seves criatures. Per altra banda, òbviament, disminueix la seguretat i l'assertivitat de la mare perquè està pendent de tot el context de violència, i això fa que no es pugui relacionar de la mateixa manera o com a ella li agradaria amb les seves criatures. Perdoneu, que estic aquí. Allò que us deia abans, no? Com els mecanismes de violència també malmeten la relació materno-filial, implicant un dany en la projecció maternal. Això és molt important. És a dir, el dany que veiem en aquestes mares quan les atenem, que han viscut o estan vivint situacions de violència masclista, comencen quan ella està pensant en ser mare i en com serà com a mare. Per tant, són conseqüències d'un llarg recorregut. I això és important a l'hora de comprendre i de contextualitzar el nivell de dany que tenen aquesta, poden manifestar aquestes mares i en el que es pot manifestar en el seu vincle. I crec que fins aquí, només per acabar, tres conclusions, que em quedeu cada mig minut encara, tres conclusions que us vull deixar sobre de la taula. Primer, que per qualsevol tipus d'intervenció, per coordinacions, per treball en xarxa, òbviament cal treballar del com. És a dir, cal tenir protocols, cal tenir processos, cal revisar-los, cal actualitzar-los quan ens canvien la llei, encara que sigui la meitat d'un estudi, no? És a dir, hem d'estar molt, molt pendents de tots aquests protocols i del com treballem. Però per mi el més important és des d'on parlem, des d'on treballem. I hem de reflexionar sobre quin posicionament i quina mirada teòrica ocupem des dels nostres llocs de poder. Les persones professionals tenim un lloc de poder. I hem de revisar-nos constantment des d'on estem exercint aquest poder i què és el que estem mirant. I finalment, apostar per aquest treball conscient respecte als drets humans, als drets de la infància i aquesta consciència del patriarcat que encara ens acompanya en tot allò que fem. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Montse, esplèndida, com sempre, i t'haig d'avançar que el xat, evidentment, ha bullit, però en la bona direcció cap a tu. T'estan aplaudint molt, ja en parlarem després. I encarem l'últim bloc d'aquesta jornada per parlar sobre les experiències viscudes, l'hem dit, des de la pràctica, des de dos llocs clau, dels que hem estat parlant diverses vegades en les altres ponències. En un jutjat de violència sobre la dona i en un servei de punt de trobada. Per fer-ho ens acompanyen el Carlos Pascual Alfaro, que és magistrat del jutjat de violència sobre la dona número 1 de Barcelona des del 2007, membre del plenari de l'Observatori Català de Justícia en Violència Masclista, la qual cosa li agraïm perquè sempre el tenim amb el que el necessitem, i tal com m'ha dit que assenyali, pare de tres fills.
I l'Estela Matllet Fernández, que treballa al Servei Tècnic de Punt de Trobada de Sabadell, també n'és la coordinadora. És la referent de l'àmbit de dona a Creu Roja Sabadell, va crear el Servei d'Atenció a Infants de Progenitors Separats i ha realitzat intervencions grupals en mares i filles i fills víctimes de la violència de gènere. Comencem per tu, Carlos. Quan vulguis, tens el micròfon. Todo el mundo diría, qué bien, qué esfuerzo, cuánto sabe, pero si digo que me dedico al cuidado de tres hijos, ¿para qué lo cuenta? Y es verdad, no solo hay que primar la productividad y el acumular títulos y cursos y másteres, sino también otras funciones. Por eso lo he dicho, no por el tema de la protección de los menores, sino poner en valor otras cuestiones que siempre han quedado bastante olvidadas. También quería decir, bueno, ya aprovecho, voy a cambiar un poco lo que iba a hablar, respetando el tiempo, en la línea de lo que han dicho Elizabeth y Ana, aparte de felicitarles por el trabajo, me ha encantado lo que habéis dicho, que creo que hacemos las cosas al revés. Empezamos por el proceso penal en lugar de por el proceso civil. El proceso penal, no debería decirlo yo, pero es un auténtico infierno. O sea, llevamos a las víctimas a pasar por el proceso penal con toda la carga emocional que ellas conllevan para muchas veces acabar con una condena de 6 meses de prisión o 50 días de trabajo en beneficio a la comunidad, que no digo que haya que poner más penas. Pero si hacemos pasar por todo eso, ¿por qué? Porque pensamos que el derecho penal es mágico y nos estamos olvidando no solo de ellas, sino también de los menores. El proceso penal no es el ámbito para los menores. Y por eso me ha encantado lo que habéis dicho, que quizá deberíamos actuar y reflexionar, no solo por estar las mujeres, sino también por los niños, de que podíamos dar una oportunidad al hermano pequeño del derecho, ¿sí?, al derecho a familia, que yo creo que es el más importante, sinceramente. Además, yo defiendo que los jueces de violencia debemos ser más jueces y juezas de familia, más que de penal, sin perjuicio de importancia del penal. Por eso quería agradeceros a ver que hayáis dicho eso, porque me ha encantado. También quería agradecer al observatorio que haya organizado esta jornada, porque es un tema que, desde luego, aunque parezca ahora por la publicidad, no es un tema que se le ha dado tanta importancia, no ha tenido tanta importancia. Pues simplemente pondré un ejemplo. El convenio de Estambul, el 11 de mayo del 2011, en su artículo 11, valga la reiteración de 11, dice: una de las obligaciones del Estado es establecer estudios y estadísticas, informes sobre la violencia. Es evidente. Lo primero que hay que hacer para conocer un problema es medirlo. Desde 2003 tenemos la cifra de feminicidios. ¿Desde cuándo tenemos la cifra de los menores asesinados? Mucho menos. Cada 5 años el observatorio hace la macroencuesta sobre violencia de género. ¿Sobre los menores? ¿Desde cuándo? Es verdad que el artículo 12 dice también hay que hacer estudios de investigación, y en esta línea está muy bien este estudio porque es necesario abordar el problema. Pero nos hemos centrado muchas veces en las mujeres y nos hemos olvidado de los menores. Decía Winston Churchill que en cada pueblo de Inglaterra habría que hacer una estatua o una calle, no me acuerdo, a Wally Simpson, porque les había librado de Eduardo VIII, un rey filonazi en la época previa a la Segunda Guerra Mundial. Yo no sé si en cada ciudad debería tener una calle, pero sí quien debería tener más reconocimiento es Ana Orantes. En 1997 nos puso de manifiesto la gran vergüenza. Nos puso de manifiesto la gran vergüenza de España. Morían cada año 70 y tantas, morían no, eran asesinadas 70 y tantas mujeres. Digo 70 y tantas no porque no me acuerde la cifra, sino porque no se sabía, ni siquiera se medía. Eran asesinadas en la gran indiferencia de la sociedad, de la justicia, pero de todo tipo de profesionales, salvo pequeños colectivos que protestaban, era una gran realidad que no se conocía. Ana Orantes no recibió respuesta ni en el orden penal ni en el orden civil, y no por un problema de los titulares de los juzgados, sino porque el sistema no estaba preparado para responderlo. Entonces, con Ana Orantes nos dimos cuenta de lo que pasaba, hicimos una foto, pero hicimos mal la foto porque la hicimos desenfocada. Nos centramos en su muerte tan aberrante, quemada, pero aunque no lo hubiese quemado su marido, la vida de Ana habría sido un auténtico infierno, incompatible con un Estado democrático. O sea, la violencia de género no solo son los feminicidios. Los feminicidios son la punta del iceberg. Yo siempre recuerdo que al Titanic lo que le hundió fue la parte no visible del iceberg que rompió el casco. Y aquí no solo son los feminicidios, hay que han muerto 70, 40,
Son miles de mujeres y no muy lejos de nosotros que están viviendo auténticos infiernos. Puede ser la profesora de nuestros hijos, cualquiera con la que nos juntamos pueden estar viviendo, pero infiernos que nos sorprenderíamos de hasta qué extremo y no se les ve. Pero la foto también salió desenfocada, porque Ana Arantes tenía, si no me acuerdo, 9 hijos e hijas. Ninguna fueron asesinados, pero vivieron un auténtico infierno y nadie se acordó de ellos. Los menores son en el proceso penal el referente ausente. Se habla de ellos, pero no están. Si yo tengo un divorcio de mutuo acuerdo, bueno, un juez de familia, una juez de familia, tiene un divorcio de mutuo acuerdo, que vemos la demanda, el acuerdo, y es normal, hay que oír al niño o a la niña de 12 años. En violencia de género llevo años resolviendo órdenes de protección sin oír ni ver a los niños. Una vez también les hice venir, y no creo que sea tampoco la solución. El proceso penal ni los juzgados de guardias es el ámbito de los menores, como explicaré. Pero es que no se les oye, están ausentes, hablamos de ello. La orden de protección, también lo que han dicho Elizabeth, se adoptó en 2003, pensando en Ana Arantes. La ley de 2004 es muy característica. Título, ley orgánica de protección de medidas. La idea es proteger y rápidamente. No queríamos que volviera a pasar lo de Ana. Y por eso la orden de protección, dijeron, vamos a adoptar medidas penales y civiles, pensando en la madre. Está bien. Pero había que pensar también en los menores. Y es que no están concebidas las órdenes de protección para los menores, las civiles. La idea del legislador está pensando en la madre, que está bien, pero es que no les tenía en el punto de vista. Necesitamos tenerles la idea de cambiar. Por eso, lo que se discute en una guía, lo que ha dicho Elizabeth, que yo le he dicho que no, pero tiene razón, en la guía del observatorio del Poder Judicial dice, hay que informar a la víctima, cuando se habla de la víctima, de que si no pide medidas penales de la orden de protección, no se le puede dar medidas civiles. Es lo que dice el observatorio. Yo entiendo que no. Pero en el fondo, quizás no debería decirlo, se está grabando 700 personas. En el fondo es lo que dice la ley. Aunque yo me la salto como luego ya veremos. Estamos hablando del título de la jornada, protección de los menores. Y me planteo de qué tenemos que protegerle. Todo el mundo puede pensar Bretón, la violencia vicaria, el asesinato de los menores, pero no es solo la violencia. También podemos hablar de la violencia psicológica, lo que ha dicho Montse muy bien, pero yo me planteé, igual también hay que protegerle de nosotros, protegerle del propio juzgado. La nuestra ley, la de 2008, la de 2008, del Día de las Donas a erradicar la violencia masculista, ha sido reformado por la ley 17-2010 y ha creado en el artículo 3 el concepto de violencia institucional. Y hay que pensar que es una ley que tanto la ley como la reforma se hicieron escuchando a los colectivos afectados. Si ellos piensan que existe la violencia institucional y lo viven, es porque existe. Se podría discutir si en los términos de la ley, si la solución, la definición, pero si los colectivos afectados han hablado de ello, es porque sí lo sienten. Y yo creo que la definición es muy buena porque habla de déficit. En el artículo 3 habla de la violencia institucional derivada de déficits cuantitativos y cualitativos. Déficit cuantitativo, no voy a empezar a hablar de lo que siempre hablamos, que es verdad, de la falta de recursos, pero sí quiero poner un ejemplo. Si nos cierran los ojos y nos meten en un hospital y nos quitan los ojos, podemos descubrir cuál es la zona infantil del hospital y cuál no. Si lo hacen en un juzgado, ¿cuál es la zona infantil del juzgado? No lo hay. Sí, en Barcelona, en el equipo técnico hay una sala con juguetes, hay esfuerzo. En el equipo técnico y en Barcelona. Los menores entran al juzgado por la misma puerta que entra alguien acusado de 3 violaciones o condenado a 12 años de cárcel o que viene a firmar o... Y aquí en Barcelona no, en otros sitios pasan con el de al lado, con el que está con la Guardia Civil, esposado. Ese es el ambiente adecuado para mí. Y van a la misma sala y están esperando. No hemos pensado en adaptar las citaciones. Cuando se licita a un menor, la citación es la misma que la reciben a sus progenitores que se hace a cualquiera. Si alguien ha tenido una citación de un juzgado y la ha entendido, que levante la mano. Es un lenguaje farragoso. Claro, al menor no se le hace una citación adecuada que le diga vas a venir y vas a hablar con alguien. Porque es el menor el que va a venir, o la menor. No son sus progenitores que ellos le traen, como siempre, ese referente ausente. En la citación se habla de exploración del menor. Pero a nadie le llega. Es verdad que se están haciendo proyectos, también hay que alabar lo bueno, el proyecto Barnahus en Tarragona, que se está trabajando, es un proyecto para trabajar. Pero también digo que podríamos invitar algún día a alguien del proyecto que se está haciendo en Las Palmas, el proyecto piloto de un juzgado de instrucción especializado en menores víctimas de cualquier delito. Es un proyecto que hay citaciones especiales para los menores, una puerta especial para los menores, se recibe de otra manera,
una sala debería venir alguien a contarlo porque es un proyecto muy importante. Y se habla también de la violencia cualitativa. Y aquí siempre lo que hablo. Los jueces necesitamos formación, formación y formación. Claro, yo estaba tomando nota de Montse todo lo que nos explicaba de los menores. Claro, si yo voy a entrevistar a un menor que ha sufrido violencia, no voy a saber interpretar. Ah, yo diré, tiene buena nota en el colegio. O no comenta. Comentaba en un curso, en un encuentro de jueces de familia, llegamos a la conclusión que decíamos, ¿no? Si a veces las exploraciones de los menores es que duran 5 minutos, pues cuando le preguntamos qué tal el colegio, cómo te va, las 4 introducciones, y qué tal con tus padres, no sabemos qué hablar. Y por eso está hablando con un menor, una menor que ha vivido un auténtico infierno, y a lo mejor somos el primero, por lo que sea, que le estamos escuchando. Es que no le vamos a entender, porque nos falta formación, un déficit cualitativo. Contaba el juez que lleva el proyecto piloto de Las Palmas, lo que son las experiencias vitales, que cuando hizo las prácticas, creo que en mediados de los 90, no me acuerdo, en Granada, estaba en un juzgado de audiencia, un caso de una agresión sexual, un abuso sexual a una menor, creo que 6 años, 9, menor de 10 años. Estaba la menor declarando abuso sexual con un familiar, un conocido, que suele ser lo habitual a las menores, esperando en la puerta detrás, en la puerta de la audiencia, o sea, en la sala de la audiencia juzgarían delitos con más de 5 años de cárcel, violación, agresión. La niña estaba esperando y antes de entrar literalmente se cagó encima. ¿Cuál creéis que es la respuesta de, digo el presidente de la sala, porque en mediados de los 90 lamentablemente había pocas mujeres presidentas de sala, hay alguna más? Que la cambien, la limpien y que entre. Lo hicieron, la niña no declaró, incapaz de declarar. Yo no sé si esta persona era culpable o inocente, pero pensemos que era culpable. El trauma para la menor, que como no ha sabido declarar, él ha sido absuelto. Posiblemente era un familiar, quiero recordar. Toda la familia, la niña se la ha inventado, el trauma para esa niña, cuando todo eso se podía haber resuelto en instrucción, ir a una sala preparada, que un equipo técnico la declare, y por lo menos la niña declararía. Luego se la absolvería o se le condenaría. La presunción de inocencia es inestimable, con todas las garantías, a lo mejor había que absolverle. Pero pensar el trauma para la niña. Y todo eso fue, no porque ese presidente de audiencia, seguro que era una persona muy implicada y si hubiese visto claro que había que condenar, condenaría, porque no tenía el punto de vista de los menores. Es decir, los déficits cualitativos son fundamentales. Pero esos déficits cualitativos no solo son nuestros, también voy a correr un poco. También son de la ley. Nosotros tenemos una ley de enjuiciamiento criminal de 1882. Pensar la posición de los menores entonces. Pocos años antes se veía normal que un menor hiciera un contrato para trabajar en una mina, un menor de 7 años. Nosotros en La Guardia tenemos, aquí está Belén, médico forense. Y son imprescindibles. La ley habla de médico forense y es imprescindible, que no nos lo quiten. ¿Por qué no nos planteamos que deberíamos tener psicólogos o psicólogas? ¿Por qué no? Es tan raro. Yo siempre digo, en la puerta de enfrente, bueno, en el edificio de enfrente, tenemos los juzgados de menores, que tienen un equipo técnico. El juez o la jueza prácticamente, y me parece muy bien, no puede tomar declaración al menor infractor ni adoptar ninguna medida sin el previo informe del equipo técnico. Entonces tenemos un menor de 15 años acusado de un delito que tiene el equipo técnico. Su hermana de 9 años puede estar en el juzgado de violencia porque sus padres están sufriendo una violencia y ahí no hay ningún profesional. A lo mejor ni se la va a escuchar. Pero si no la voy a escuchar yo, que no sé tratar. Y tengo que adoptar medidas de con quién va a quedar, con quién no va a quedar, sin escucharla o escuchándola yo. ¿Por qué no podemos tener unos psicólogos en La Guardia que escuchen a los menores? En La Guardia, en los 3 días siguientes, siempre se puede ser flexible, buscar recursos, que los escuchen y me digan, aquí por lo menos no me den una solución. Puede haber indicio de violencia, esta menor puede ser vulnerable. Suspende provisionalmente, sigamos investigando, o no suspendas porque en ese momento no conviene suspender. ¿Por qué no contamos con esas herramientas para poder escucharles? Porque traerlos a La Guardia no es la solución. Nosotros los jueces y las juezas sabemos de derecho, pero no sabemos de otras materias. Por lo tanto, es importante esta cuestión. Además que no me estoy inventando nada. En la puerta de enfrente menores lo tienen. Y la ley catalana, la reforma de la ley 17/2010, en el artículo 37 dice: habrá que crear un protocolo de valoración de riesgo para los menores en que incluya todos los riesgos incluidos del establecimiento del régimen de visita. Es decir, ya no solo está el protocolo de valoración de riesgo para las madres, también para los menores. La ley catalana ya lo prevé, estamos viendo, hay que ver a los menores. Y no el riesgo de que les puedan matar, sino también el riesgo de si van a estar con su padre, si le van a ver qué riesgo hay. No se ha desarrollado ese precepto, pero es fundamental.
Y también en el segundo apartado, artículo 37, dice, en las unidades forenses para acción integral tendría que haber profesionales del ámbito de la familia. Y el hermano pobre que venga aquí también. Porque es fundamental, tenemos que escucharle. Voy a alterar un poco. A la idea de lo que ha dicho Elizabeth, yo sí creo que podemos adoptar medidas solo civiles. Y voy a poner un ejemplo, una hora de protección. Familia que se separan de facto, él se va, pero no han regulado nada porque es difícil negociar, regular. Y a la salida del colegio están todo el día ahí discutiendo. Yo me llevo al niño, yo me la llevo yo. Y en algún momento pues hay una bofetada, hay una amenaza, hay un empujón, viene la policía. Tenemos indicios de un 153, pero no hay peligro. En 20 años no ha habido violencia o no hay indicio de violencia, no tiene antecedentes penales y no hay indicadores de que le vaya a hacer nada a la madre. Pues no damos orden de protección. ¿Qué hacemos? Que al día siguiente a salir al colegio el niño o la niña esté pensando la que se va a montar hoy delante de mis amigos, en el entorno, en el único entorno en el que no hay violencia. O se han quedado todavía en casa, no se han separado y están todo el día discutiendo porque yo no me voy de la casa, a veces por cuestiones económicas, y los niños están todo el día viendo eso. Y en un momento dado, pues, aparece una frase de más, igual de puta, digo, puta, te voy a quemar. En un momento de, se ve por el contexto un exceso verbal, a lo mejor no es para dar una orden de protección penal. Pero le vamos a seguir viviendo. ¿Por qué no damos una orden civil? Le separamos, guardia y custodia, régimen de visita. Yo lo hago, sinceramente, yo lo hago. Es verdad que en lo que dice Elizabeth también hay otra cuestión. Claro, la orden de protección, aunque sea solo con medidas civiles, se le da a la madre. Porque luego el apartado 7 dice, duran 30 días si pone la demanda a la madre. Si la pone el padre, no. Yo a veces también, no debería decirlo, hago la vista gorda. Porque entiendo que no solo es la madre la depositaria de lo que le interesa a los hijos. A lo mejor el padre, pues, hay que avanzar toda la evidencia. Pero bueno, por lo menos que podamos discutirlo en el proceso de familia. Otra compañía adopta medidas al amparo del artículo 236.6 o el 158 del Código Civil. Medidas pensando en los menores. Es que hay que poner el foco en los menores. Ellos son también las víctimas. Y a lo mejor no les hace falta un alejamiento a los progenitores, pero los menores necesitan y necesitan mucho. El problema que resolvemos pues de esta manera. Medidas estereotipadas, pensiones estereotipadas y régimen de visitas estereotipadas. Un minuto. La reforma del 30 de noviembre del 2021 que modifica el Código Civil catalán. Suspenderla está bien, marca. No se puede ser buen padre. O por lo menos demuéstralo. No vamos a presumir que vamos a demostrar y vamos a poner la visita. Pero creo que suspendiendo no solo es el problema, es que a veces tenemos problemas, ha habido casos de progenitores condenados a pena de prisión para que pasen por prisión en violencia de género, tienen que hacer muy gordas, cuando salen de la cárcel hijos e hijas que se van con ellos, abandonan a la madre y se van con ellos, han idealizado al padre, han culpado a la madre, a un menor que ha podido tener normalizada la violencia de género y que vea normal que tu madre es una puta, que inútil, te has quemado la comida... No lo haces, qué mala madre es. Lo puede normalizado porque es como se ha socializado. A lo mejor de repente quitarle al padre sin explicárselo no la asocia. Además, el problema la ley dice, cuando hay indicios, cuando hay un procedimiento penal, y como explica Elizabeth, se archiva el procedimiento y vuelve el padre con el menor. Ya claro, ya no hay indicios, se ha archivado, ya si se archiva es difícil sostener conceptualmente que hay indicios. Ahora no estás, ahora sí estás. Yo creo que está bien suspender, pero hay que pensar. ¿Hasta cuándo y cómo? Y sobre todo a los menores hay que explicárselo. No puede ser, ahora tu padre es malo, ahora tu madre es bueno, porque si el menor no entiende, a lo mejor va a culpar a lo que, como bien dice Monse, es la que tiene que ser el responsable de hacer todo perfecto, la madre. Y la madre va a ser la culpable de que no vea al padre. Entonces puede ser un problema. Suspender es una herramienta, es importante, pero creo que hay que plantear lo que has dicho antes, Monse, te estoy fusilando la intervención. Hay que acompañarles, hay que explicarles por qué se ha suspendido. Tu padre no es la víctima que el pobrecito está sufriendo, se ha ido de casa, está abandonado y lo está sufriendo. El padre ha tenido responsabilidad, que puede ser tu padre, puede tener el vínculo, pero hay que acompañarles. Y el problema es que adoptamos decisiones, alejamos, no alejamos, y los menores y las menores, ¿dónde están? El problema es que no estaban hasta ahora, ni siquiera estaban en la foto. Hola, bon dia. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos a aquesta jornada.
Realment jo tenia pensat un PowerPoint amb explicar unes coses, però també amb el que he sentit de vosaltres penso, ostres, ara diria això, ara explicaria l'altre, però bueno, intentarem conjugar-ho tot una miqueta. Els punts de trobada, passarem al PowerPoint. A veure. Val. Jo volia començar una miqueta la meva intervenció amb la definició de què eren els punts de trobada. Una miqueta, suposo que tots els de l'àmbit més o menys els coneixem, però la idea de regularitzar els que eren els punts de trobada és a partir d'un decret de llei que es va fer el 2011, tot i que els primers punts de trobada van començar el 2001-2002. En el 2011, quan va sortir aquest decret, es deia que els punts de trobada treballaven per la normalització de la relació dels infants amb els progenitors amb els que no convivien, no? Sempre amb la idea de poder preservar-los d'una relació conflictiva, especialment en les situacions de violència masclista. En els punts de trobada es pot arribar derivats per tres vies, bàsicament. O bé per l'EAIA, o bé per els jutjats, i també hi ha una altra possibilitat, i és que les famílies puguin ser derivades a través de la xarxa d'atenció i recuperació integral de les dones víctimes de violència, tot i que la realitat és que les famílies venen derivades o bé de l'EAIA o bé de jutjats. A veure si li sé donar el passar a la pàgina. Val. De manera que el que tenim actualment, això són dades del 2021, del punt de trobada de Sabadell en concret, que és el servei que jo coordino, és que un 46% de les famílies derivades aquest any venien dels jutjats de família, un 41% venien derivades de jutjats de vido i després el 12,23% venien derivades de l'EAIA. Concretament, de família han vingut 64 famílies i de violència 58. Volia explicar que normalment el que ens demanen els jutjats, especialment els de violència, són que realitzem visites especialment tutelades o supervisades. En els punts de trobada es poden fer tres tipus de visites. Les visites que es fan dins del servei, que hi ha dues modalitats, les tutelades són en les que el professional està tota l'estona dins de la sala amb aquell pare, amb el seu fill, si ens centrem en les visites de vida. I després tenim la modalitat de visites supervisades, on l'observació ja no és totalment presencial dins de la sala, sinó que podem anar entrant i sortint i podem observar d'altres maneres. En alguns punts de trobada és a través d'un mirall unidireccional o pot ser a través de càmeres. I després hi ha una altra modalitat de visita, que seria el servei d'intercanvis, on el punt de trobada serveix per fer l'entrega i la recollida d'aquell menor i serveix perquè el servei, l'equip tècnic, pugui observar com es fa aquella entrega, de quina manera el menor es troba amb aquell pare, vale? I després com retorna. I tenim un temps més curt d'observació, donat que les visites són fora, i sí que és veritat que en les visites d'intercanvis no podem observar què és el que passa durant aquest intercanvi. I crec també que és per això que els jutjats de violència normalment ens demaneu que comencem amb visites inicialment tutelades o supervisades i a partir d'aquí anar valorant si es pot anar treballant i anar evolucionant en aquest règim de visites. Les famílies que venen al punt de trobada són famílies que estan en un nivell d'estrès molt i molt elevat, especialment les famílies que venen de violència, val? Perquè venen d'una situació molt i molt complexa. I per tant, el nivell d'estrès és molt elevat. Les famílies sovint venen per ordre judicial i sempre hi ha una de les parts que se sent més desfavorida, més incompresa, i haver d'entregar o acceptar que aquell fill tindrà relació amb el pare maltractador, doncs realment els suposa un trànsit complicat, tot i també és veritat que tenim altres mares que ens diuen que bé que s'hagin de veure aquí i que no directament hagi d'anar el meu fill, la meva filla, a casa del pare.
Jo us volia posar una miqueta aquí els motius de tancament que hem tingut aquest 2021. Vale? De les 32 famílies que han finalitzat la intervenció en el punt de trobada que venien derivades de Vido, val? Començaré per les primeres que he posat, que són les 8 famílies que hem posat aquí que finalitzen positivament. Què vull dir que finalitzen positivament? Vull dir que han passat per un procés d'intervenció en el punt de trobada, normalment amb visites tutelades, després han passat a visites supervisades i finalment han passat a intercanvis i finalment han deixat de venir al nostre recurs. Poder fer tot aquest temps d'intervenció amb aquesta família, amb aquest pare i aquest infant o infants, perquè tenim també grups de germans, ens permet diverses coses. Primer, és que ens dona tot un temps, val, de treball amb el pare i també dona un temps a la mare. Penso que és una oportunitat perquè la dona té temps, no vol dir que sigui suficient, però sí que té un marge temporal per poder treballar dins dels serveis com els CIATs, els CIES, per poder empoderar-se, per poder recuperar-se, tot i que dic que sovint no és suficient aquest temps. Per altra banda, quan es fan les visites tutelades i supervisades, vol dir que estan acompanyades de psicòlegs, de treballadors socials i d'educadors socials, que ens permet treballar amb aquest pare certes habilitats. És veritat que tenim pares que no han exercit aquesta cura del menor, perquè, com tu deies, tota aquesta responsabilitat sempre ha caigut en mans de la mare i són uns pares que, a part de ser homes maltractadors, val? No han exercit mai una figura de responsabilitat parental. En les visites intentem que no només sigui un espai només de jugar, no? Sinó que es puguin donar eines a... Un momentet, perquè si no... Que puguem donar unes eines a aquests pares per intentar començar a relacionar-se d'una manera més positiva amb els seus fills, a la vegada que també siguin capaços de complir amb temes d'horaris, de rutines, de compliments. De vegades, estic parlant ara de les visites que finalitzen positivament, després ens entrarem a les altres. Aleshores, aquest espai ens dona oportunitats i a la vegada ens ajuda a poder donar un espai també a aquest infant per parlar amb aquest pare. Com tu deies, moltes vegades aquests nens arriben i no saben per què estan allà, per què tenen visites o no els han escoltat, no? O la mare no sap ben bé com explicar-li que després del procés que ha viscut ha d'anar a un lloc a veure el seu pare. Val? I aleshores ens trobem de vegades en aquest espai per poder acompanyar aquest infant i perquè el pare es trobi amb qui ha de donar també explicacions i ha d'assumir responsabilitats. Vale? Coses que també requereix un treball previ abans que aquell infant vingui i poder treballar amb aquest pare amb que el seu fill li pugui fer, fill i filles, pugui fer les preguntes que necessiti per intentar trobar coherència a tot el que està passant i a tot el que ha passat en el passat. També és veritat que quan tenim l'oportunitat de fer tot aquest recorregut, ens ajuda a que el nivell d'enuig que hi ha, i parlo de l'enuig de l'home, que diu esto es injusto, és una llei que va a favor de les mujeres, perquè és un discurs que sovint ens trobem amb aquests homes, vale? Que pugui baixar tot aquest nivell de conflicte i resituar-lo en el que són els punts de trobada, en què aquí ve per la relació amb els seus fills i filles. Les visites, quan acaben en el servei de punt de trobada de manera positiva, vol dir que s'ha aconseguit fer un procés. No vol dir que marxin amb intercanvis de caps de setmana, no. Vol dir que poden marxar acabant un règim de visites que de vegades és una sortida de 2 hores, de vegades és de 4 hores, de vegades pot ser més. Però de vegades es té la idea de que si passo pel punt de trobada acabaré amb caps de setmana en pernocta i això és una cosa que genera molta por a les mares i molta por també als fills de vegades. Quan les visites finalitzen i encara està vigent una ordre d'allunyament, el que s'intenta treballar en tot el recorregut, en el temps que s'està en el punt de trobada, també és per intentar trobar alternatives
perquè aquell infant pugui fer aquell règim de visites que ha posat un jutge, val? No és un règim de visites que posem nosaltres, però dins d'un context més normalitzat, que no s'hagin de trobar a la porta del col·le, mare i pare, el nen hagi de patir de a veure què va passar avui, la van a liar parda, sinó treballar per trobar alternatives des de terceres persones que, passat un temps, ja es veuen capaces de fer això, perquè de vegades trobar terceres persones és molt difícil i amb raó, val? D'altres vegades l'ordre d'allunyament ha finalitzat, ui, 5 minuts, i aleshores hi ha famílies que es veuen, per exemple, preparades per dir, doncs, depenent de l'edat de l'infant, per exemple, que truqui al timbre, que la nena ja pot baixar i jo des de lluny puc assegurar-me, per exemple, o fer uns metres de distància en els casos que no hi ha ordre d'allunyament i que ha estat impossible, per exemple, trobar una tercera persona. Però poder donar un context de més normalitat i no haver d'anar a una institució in eternum, val? Per poder vincular-se amb aquest pare. Estem parlant de pares maltractadors. També vull parlar de la resta de famílies que finalitzen la intervenció en el punt de trobada, que poden ser perquè venen derivades però no han arribat ni a començar les visites perquè o bé no hem localitzat els pares, no hem localitzat a les mares. Hi ha pares que directament et diuen no quiero venir al punt de trobada, i els motius poden ser diversos, des de dir no vull passar per això, des de pares que diuen yo sé lo que he hecho y por tanto creo que es mejor ahora que mis hijos se puedan recuperar. També n'he tingut aquests. No són la majoria, però també n'he tingut. Famílies que comencen visites i deixen de venir, ja sigui per decisió del pare o decisió de la mare. I també tenim aquestes 4 visites, aquestes 4 famílies que he posat aquí, on la finalització és a proposta del nostre servei, perquè veiem que l'estat emocional del menor impossibilita totalment veure aquell pare, val? Perquè hi ha aquesta violència, els fills són víctimes de la violència de gènere i tot el procés per al que han passat impossibilita, és un tal dolor, un tal estrès, que realment impossibilita aquest contacte amb aquest progenitor. Aquí explico una miqueta més, no? Els motius que hi ha pels quals no comencen o no fan o es finalitzen en el punt de trobada. Vale? Sí que volia, quan jo pensava en aquesta exposició, també m'interessava i em feia preguntes, que també les volia deixar aquí en l'aire, i que també de vegades penso que hauríem de fer també un estudi sobre què passa després del punt de trobada, no? De què passa amb aquelles famílies que han finalitzat el procés en el punt de trobada, amb aquelles famílies que han finalitzat positivament. Positivament vull dir que han pogut continuar amb un règim de visites. ¿Vale? Què ha passat després del punt de trobada quan no hi ha un servei que està supervisant, ¿vale? I donant fe de com es fan, de què és puntual, del tipus de missatges. També una miqueta amb la idea de totes les conseqüències que tu explicaves, no? que tenen aquests fills víctimes de la violència de gènere quan tenen un contacte amb aquest pare maltractador. No? Si continuen fent visites fora de punt de trobada, o igual no han passat mai per al punt de trobada, estan exposats a aquesta violència que el pare encara pot exercir sobre la mare a través del nen, més enllà de les defuncions, òbviament, aquestes crítiques cap a la mare, cap a les capacitats de la mare. Tindran una criança rígida, autoritària, quan estan a casa del pare. Per tant, tindran aquest model i reproduiran aquest model masclista, patriarcal. Una de les coses que jo sí que volia tancar aquesta exposició és que sí que nosaltres hem vist famílies, hem vist homes que han fet un procés. I també és veritat, com també aquí s'ha dit, no? I és que és molt baix el nombre d'homes que demanen ajuda, no? Que van a un tractament. I que, a més, dintre dels pocs que fan un tractament, que finalment aconsegueixin sortir-ne o que se'ls doni l'alta, o és un procés molt curt, tu deies, les dones i els fills passem molts anys amb un abordatge terapèutic, els homes en fan molt pocs i els que assoleixen l'èxit és molt escàs,
També dir-vos que de vegades ens hem trobat amb alguns pares que ens han demanat, nosaltres de vegades en els informes proposem que els pares facin algun abordatge dins de, per treballar les masculinitats, per treballar tot el tema de control d'impulsos, etc etc. Però és veritat que coneixem pocs recursos per homes, on derivar-los. No? I potser també necessitem implementar aquests recursos per homes perquè encara hi ha poqueta demanda, però penso que cada vegada n'hi va havent. No? I hem de poder també donar aquest tipus de resposta per poder incidir en aquestes dones i fills que són víctimes d'aquesta violència masclista. M'he senyit en el temps. Moltíssimes gràcies, Carlos i Esther, per posar les vostres experiències també al servei de la jornada i per ajudar-nos també a lligar tots els conceptes que hem anat veient durant aquest matí. Estem molt fora de temps, però evidentment no volem deixar passar l'oportunitat de dedicar ni que sigui 10 minuts a fer quatre preguntes, més o menys tocant una mica diversos temes que han sortit. Us deixo temps que ens tornin els ponents a la taula per tal de traslladar-vos ja les preguntes. Hem tingut el xat abullit, vull dir, ja us ho diré, vull dir, ja us ho passarem també, intentarem ordenar-lo una mica perquè també veieu una mica el retorn de tot el que ha passat aquest matí. Hi ha moltes consultes sobre el tema de la coordinació, no?, que és una part important que hem tractat al principi, sobre la importància de tenir aquestes bases de dades interconnectades. Però ens llancem una pregunta. El fet de que no es prenguin mesures civils si no van acompanyades de mesures penals és per manca de voluntat o perquè no són competents i no s'hi pot fer massa més? Qui vulgui llançar-s'hi i que sigui concís? Claro, yo es que las adopto. Entonces, yo creo que ese problema de la ley tenía en mente que no se podían adoptar, y yo creo que es la interpretación mayoritaria que hemos seguido los operadores jurídicos. Pero yo es que creo que perfectamente se pueden adoptar. No sé si Elizabeth... Sí, prefería tu opinión como práctico, pero claro, ahora incluso hemos estado revisando la normativa porque hemos dicho, hombre, es que de hecho, cuando yo estaba fent l'exposició, ho he dit de manera molt rotunda i convençuda i segueixo amb la convicció. En cap lloc es diu que només es puguin adoptar mesures penals i s'adopten. Si només es poden, i en conseqüència, per què no es poden adoptar mesures civils? Només, no? Llavors, estàvem revisant, però és que expressament en l'article 544 ter, apartat 7è, de la llei d'enjudiciament criminal, és que expressament t'està dient que en els casos en què hi hagi menors, clar, si no hi ha menors, no sé quina és la interpretació de l'observatori, no? la desconeixia, però en els casos hi ha un imperatiu legal aquí, t'està dient, en els casos que hi hagi menors en el transcurs d'un procés de violència de gènere i aquests menors depenguin de la víctima, en tot cas, el jutge diu, és que ho llegeixo textualment, el jutge s'ha de pronunciar en tot cas sobre, diu, la pertinència de l'adopció de les mesures civils referides. Per tant, no sé què és el que... O sigui, no acabo d'entendre, des del punt de vista de l'equip, ho hem estat ara discutint, no acabem d'entendre per què. I a més, l'exemple que ha ficat el magistrat és boníssim, al salir del col·legio, no? Pues igual m'interessa adoptar les medidas civiles, no? De lo que, las que correspondan, però sin ir más allá, no? Y entrar en medidas penales. No sé si quieres añadir algo, Carlos. Claro, el precepto es claro, pero se interpreta que está dentro del precepto de la orden de protección en la ley de enjuiciamiento criminal y se entiende, lo que se entiende mayoritariamente es que tiene que haber penal para adoptar, pero yo es que lo veo también claro. El problema es este, es el enfoque penal que se le está dando al conflicto, ¿no? Pero que también tenemos los artículos 61 y siguiente que nos darían cobertura. Que van en la línea, exactamente en la misma línea, ¿no? Doncs... Us en llancem una altra per anar provocant una mica de problemàtiques. Què es pot fer en aquells casos en els quals doncs, els menors doncs, estan patint aquesta, són víctimes, però les mares que estan patint aquesta situació masclista no volen denunciar, no denuncien? Un segundo. Claro, si no denuncian, si no llegan al juzgado, es que no podemos hacer nada. Tenemos que tener conocimiento. Es verdad que aunque no pidan órdenes, se pueden dar de oficio. Yo a veces se da órdenes contra la expresa voluntad de la víctima, por supuesto. Pero nos tiene que llegar. Pues, pero no solo nos tiene que llegar por la víctima,
Nos puede llegar por los servicios sociales, por familiares o por cualquiera. Un pequeño apunte. Ayer tuve una víctima, 45 años de violencia. Los hijos, alguno profesor incluso con estudios, comentan ante la policía que es normal, que ellos han visto desde pequeño que es normal que su madre la grite, la insulte, y te planteas, ¿por qué no han hecho nada? Claro, también es la responsabilidad de todos, que es verdad que ir al juzgado cuesta, y a veces ir al juzgado contra la voluntad de la víctima cuesta, pero también si llega podemos actuar, pero si no llega es que no podemos actuar. Aquí yo añadiría un dato también a favor de los cuerpos policiales. Y de hecho, nosotros en la entrevista que tuvimos con un mozo de escuadra, que bueno, no identificaremos, pero que sí que está un poco en la dirección, o podríamos decir en la coordinación de atención a la víctima, bueno, yo creo que hay que reforzar esos servicios. Ellos muchas veces conocen el hecho puntual, pues porque hay avisos, pues de vecinos, de tal, de gente que conoce, y entonces ellos lo intentan. Es verdad que al final, pero bueno, recordar esa obligación que tenemos todos, y entonces quizá allí es insistir en que los cuerpos policiales pueden ser también una herramienta de denuncia. Pero evidentemente, y esto seguramente desde servicios sociales podrán dar la visión, yo creo que en protección de menores, especialmente en el ámbito educativo, yo creo que puede tener un acceso o un posible conocimiento. Es verdad que lo comentaba Marta, ¿no?, que no verbalizan, pero bueno, sí que hay un determinado comportamiento y, como siempre, formación. El problema muchas veces es la falta de detección, porque no identificamos cuáles son las señales un poco de aviso, ¿no? Disculpa, jo afegiria una altra qüestió que ara m'ha vingut arrel també de la recerca i de la prèvia que vam fer amb els mitjans no fa gaires dies. I és que a vegades, senzillament, els advocats, el col·lectiu d'advocats ens ho deia, que és interessant que en els processos de família doncs es pugui tenir... clar, no s'ha de prejutjar que en un procés de família, de divorci, per exemple, hi ha violència de gènere, això per suposat que no. Però sí que, doncs, bueno, de manera, no sé, protocolària, no sé com concretar-ho, no? Però d'alguna manera que hi hagués alguna eina que permetés que inclús en la relació entre l'advocat o advocada i la part, no?, doncs es pogués detectar o preguntar si prèviament doncs, hi ha hagut algun episodi, s'ha intentat accedir en els jutges de violència, si hi ha hagut algun intent de denúncia, si s'ha retirat, alguna eina que sembla molt senzill, perquè al final no seria una actuació protocolària, potser, que permetés detectar això, no? I també una altra cosa que va sortir, de fet no és meva la observació, sinó que és de la companya de l'Àfrica, que deia, home, és que de fet ella és advocada i coneix els temes de personalment a nivell professional de violència, que deia que aquí també tenim un problema que potser podríem també cobrir amb el torn d'ofici, no? Que els advocats del torn d'ofici que porten temes de família segueixin sent els que porten, no? els que segueixin sent assignats en l'àmbit de la violència, no? En el cas que també s'obri la causa penal. És a dir, que la funció dels advocats en aquest moment és molt important per poder doncs, agafar la confiança de la persona i poder, potser, ja ho sé que és una mesura potser molt bàsica, però això, amb la col·laboració que comentava la companya, potser podríem fer alguna cosa més, potser no massa, no sé. Una precisió. No, que parece que solo hay violencia en los juzgados de violencia, en los divorcios de juzgados de violencia. Si vamos a las macroencuestas de violencia que hace 5 años, en torno al 75% de las mujeres que refieren a haber sufrido violencia no lo denuncian. Si ese 75-80% se va a divorciar, irá a un juzgado de familia. Los expertos en las familias con violencia no somos los juzgados de violencia, son los juzgados de familia, pero el problema es que tampoco a veces son conscientes. Como no hay denuncia, como no hay procedimiento, no hay nada. Y no hay. Perdona, i això al final ens lleva a la reflexió. Sembla que ho portem fins i tot preparat. Això ens lleva a la reflexió que, quan he hablat de la coordinació, que he ido com una bala, a la reflexió de dir no, i és que l'enfoque tiene que ser distinto. Que los juzgados de familia tienen acceso a la información que se está cocinando, ¿no?, cociendo en el ámbito de la instrucción de la violencia de género, ¿no?, o contra las mujeres. Entonces, quizás podemos detectar algún otro caso, ¿no? Digo yo. Sí, gràcies. Jo, com que vinc de fora del món jurídic, doncs clar, jo és que entenc que la denúncia no és un cas, no és un acte aïllat. O sigui, jo crec que entendre en un procés de violència masclista la denúncia com un acte aïllat que es fa i dona una solució, crec, des de la meva experiència, és molt poc realista. És a dir, jo crec que la denúncia és un dels molts resultats que s'ha de produir si la senyora vol, jo sempre penso que si la dona vol, i evidentment en un context que els menors estan protegits, és un dels resultats que es pot produir després d'un procés d'acompanyament.
no? D'un procés d'acompanyament terapèutic especialitzat, i la denúncia és una d'aquestes opcions. També jo crec que, a més, valentia de les institucions, no? A l'hora de, bueno, doncs potser de fer sentències o condemnes, o això jo aquí ja no hi poso, no? Però quan, a més valentia, més confiança tindran les dones que estan en aquestes situacions de violència, més confiança tindrem les professionals que les acompanyem, i aleshores també jo crec que la sensació de protecció a través de la denúncia augmentarà. I acabem, perquè estem, vamos, molt fora de temps, però voldria fer entrar també aquesta pregunta per una cosa que, o sigui, és una cosa que hem anat parlant, i és el tema de la coordinació, no només la coordinació entre jutjats, sinó també la coordinació entre serveis, que és potser el punt així una mica més feble. Ens fan una pregunta també, agafant d'exemple els punts de trobada, si feu coordinacions amb serveis intervinents amb els menors per tal de veure l'impacte que estan tenint aquestes visites en els infants. I acabaríem aquí, si voleu intervenir, evidentment, interveniu, però ja és l'última vegada. Nosaltres sí que fem coordinacions, podem fer coordinacions amb els CIATs, que en fem. També de vegades ens han demanat coordinacions fins i tot multidisciplinars, on participa l'escola, participa serveis socials bàsics, participa el CIAT, tant dels que estan al CIAT, qui està atenent a la dona, com també les psicòlogues que tenen els fills. Val? Vull dir que sí que ens anem coordinant amb diferents serveis. No sé si tu has viscut aquesta experiència o no, de coordinació en punts de trobada. Sí, és habitual que els punts de trobada truquin i et preguntin sobre la situació de la mare o de les criatures. Habitual, passa. Sí. Doncs em sap moltíssim de greu. Jo em quedaria escoltant-vos molta estona més. Segur que les més de 700 persones que han compartit aquest matí amb nosaltres també us agraeixen moltíssim, doncs, la vostra participació, jo personalment també i tot l'equip que hi hem participat. I res més, a recordar-vos que tant el vídeo de la sessió com els materials que hem compartit, la recerca, etc., tot estarà disponible en uns dies. De la setmana que ve segur que ho teniu tot a la pàgina web. I res més, convidar-vos, doncs, a les pròximes sessions que realitzem. Molt bon dia i moltes gràcies. Thank you.